comencem amb la birreta. Altra vegada la birreta del dilluns. Ho sento, no he fet logo Paint Shop de la birreta del dilluns perquè teníem logo estàndard. O sigui, podríem haver fet la birreta del diumenge tallat. Tallat altra vegada? Dilluns i tallat. Tard. Massa tard. Què tal el cap de setmana? Bé? Com us ha anat? De moment no revelarem la convidada fins que almenys com a mínim hi hagi una persona que ens estigui veient i que no siguis tu, Lluís. Encara no m'he connectat. Sí, fem trampes. Sempre esperem, com a les classes online, sempre esperem 5-10 minuts que hi hagi prou gent connectada i bueno, va, ja comencem. Sí. Com que avui anem 5 minuts tard, però Bueno, podem fer la promoció, aviam. no sé quina promoció vols fer. Bueno. I de moment volem mantenir l'obra de misteri de qui serà la convidada especial. Va, perquè tens Home, el logo posat aquí. Sí, i aquesta no se't música... veu, I aquesta música... És d'intriga. Sí, música així de suspens. De moment ningú es connecta, puta vida. Vaig avisar que ara ja està. La birreta del dilluns barra cuando se puede. Vale, això... Si m'envieu ho poso aquí a l'Instagram. Que algú vaig a dir-ho per algun grup. Mira, almenys ja connectat amb la mare, fantàstic. Algú. No podria haver triat millor música, Què tal? Què, preparats per Sant Joan? Bueno, Què fareu? Teniu plans de Sant Joan? Bueno, a ningú connectat que hi ha. Ens deixeu en els comentaris de YouTube. Sí, sisplau. Sí, almenys que serveixi per alguna la meva pregunta de merda. Gràcies. Fa calor, avui? Bueno, i mira que és dels dies que em fa menys. Hòstia, bé, deixem posar per algun grup de gent que augmenta el costum que té suport. Sí. Suspense. ¿Quién será? Tenim una autoestima molt baixa, la que hi ha 3 visualitzacions, ja comencem. Clar, és que hauríem d'haver començat. Hauríem d'haver compartit abans, també. Sí, no, realment. Normalment hi ha un viewer, que deu ser tu o mare, o tu. Aviam. Bé, soc jo mateix, o sigui, mare. Sí, no he activat... Clar, és que, diu, deuen pensar, ens està marejant, tio. Sí. Tanto dia... Anem canviant cada dia. Home, està bé. Un dia diumenge, un dilluns. Bueno, però vaig dir, Però és divertit, així generem caos. Sí. Un espectador. Bueno, deixem alguns minutets. Com que hem començat tard. Per aquí el compte enrere diu 40 minuts, Dic que ho posaré al Ah, sí? 40 minuts. Craftworkers. T'has equivocat amb l'hora del comptador. Sí, ens hem equivocat, he posat les 7. 40 minuts. Jo he posat a les 18 específicament a sobre. Vale, ara jo posaré, em crearé el mateix. Por errores míos, he puesto el podcast un poco más tarde. Es ara, sisplau. Conectarse, por favor. Fa molta calor fora, no sortiu? No, aquí, a la birreta. Vinga, va. Però esperem uns minuts. Ostres, hem passat un meme. Sou fans del Senyor dels Anells? Sí. Te'n recordes d'aquesta senyora del Senyor dels Anells? He enviat el link a The Real Craftworkers, que són Ah, sí? molta gent davant. Hòstia, tant de bo. Bueno, De moment només hi ha la mare connectada. ara en un minut, doncs... Si ho ha vist algú. Aviam. Avui ho dedicarem a birres àcides. Jo esperaria... No sé. Sí, una mica. Parell de minuts, fins a un quart, poder, 3 minuts més. I llavors ja començarem, ja desvetllarem la convidada especial i... 4 views? No, a mi em diu 4. 4 views, a mi em diu un, però bueno, això... La Sol a mi també. 1, 2... Jo les mateixes? 5, perquè ja que ja la mare connectat. Avui hem fet una promoció horrible. Bueno, jo vaig fer ahir. Sí. No, jo directament no n'he fet, perquè aquests dies he passat molt de... I no m'has etiquetat i no puc fer reposta a la story. És que he posat avui sortiré, però no he dit a quina hora. Oh, merda, està malament, És ara. dilluns a les 20 posa, i és a les 18. Espera, que tinc temps encara de fer un Que hi ha penso. un bare. Buena tarde. Hola, Señor Vare. Vare. Bienvenidos.
Benvingut. Tu tens 4? Bueno, ara... Sí. Sí, però se m'ha quedat encallat. Se t'ha quedat encallat. Underground, bones, vale. Molt bé. Començant ara. Per sort aquesta música la vaig linkar al Twitch i no ens tancaran el canal. Però te'l tanquen per posar música... No, no. Home, si algú denuncia, sí. Ho dubto, però... Es pot venir, en Xevi, pregunta? Pot venir, sí, no? Suposo. Sí, sí, sí. De confiança. Sí, sí, el públic. Bueno, si puja la persiana, sí. Però no li pugem. No, aquí estan molt còmodes. Aquí estava molt còmodes. Tenim aire condicionat. Vinga, va. Sí, s'està bé, s'està bé. Que sí. Que ara tenim una... Nosaltres, dir que és el podcast més malon de birres de Catalunya no queda bé. Però si ho diu una externa, ho quedarà bé. Ho he de dir, ho he de dir. He de dir que és el més molongui. Bueno, i encara que no, digue-ho. Com ja comencem a distorsionar aquí. A veure, aquí si uno... Extorsió. Sí. Si no et quedes sense cervesa. Ah, vale, no. Ho has de dir. Millor podcast de birra Ever. que he anat mai. Aviam, en quants has anat? S'ha salvat, s'ha salvat. Cap vina. En quants has anat? S'ha salvat, s'ha salvat. Ara dirà... Ja m'has Vosaltres. desvelat? Oh, ja s'ha desvelado. Sí, ja he pensat, dic, mira, ja no hi és el logo. Que està modificant l'arxiu per posar el logo especial que he fet per al programa d'avui. Vols que m'amagui? També ja he començat a parlar. Ja, però si no me coneixen, no saben. Sí, és veritat. Saben que som mallorquina, però poco más. Poco más. Ja està, és que... És Ja el nou logo, és el nou logo. És el nou logo. Per favor, què has posat ara? 5 espectadors tenim, Hòstia, quantes coses tatxades. Quantes coses tatxades. A veure, les meves habilitats en Paint no són les millors. I menys encara amb el ratolí. Això el profe et suspèn, amb això. A veure, la virata del dilluns, t'has d'informar algun dilluns a les 18. Està bé, està bé. Algú. Si no, el diumenge. Sí. Estem fent una col·lecció de logos de merda espectacular. Bueno, estic fent una col·lecció, m'agradaria canviar el nom, i no sé com es canvia el nom d'això. Canviar el nom. Logo dilluns especial. Almenys posem música, que vas a posar Sí, música. sí. Jo hem desballat, ja comencem, no? Comencem. sí, Tenim el s'escalfarà logo, la ja cervesa, hi ha ja. prou gent, comencem. Sí, sí. Posa 5 persones. Us agrada el logo nou? Doneu feedback, sisplau. Sí, sí. Tom Holland. Hi haurà molts més d'aquests. T'imagines, al final... Mentre Paint existeixi i jo estigui viu, seguirem fent logos de merda. T'imagines al cap d'un any un logo que tot sigui vermell. Va, desvetllem ja la convidada que- especial. La convidada especial és la Sara, que ja l'he vist abans perquè he obert l'arxiu sense pensar-hi. I pensareu, ¿quién es esta señora? ¿Quién es esta? Señora. Chica. Todavía no soy una señora. Em diuen que el logo és força d'última hora. Sí, l'he fet en un minut ara mateix. O sigui, sí, és força d'última hora. És la gràcia, és la màgia. La primera convidada i espero que n'hi hagi més. Sí. Quin honor, és un honor estar aquí. Sí, és la primera, estrenes. Sí. Estreno. Pujaria una mica el guant. Estreno. Tu, jo tenia... Jo he escrit algunes preguntes, però ho farem a meitat del podcast. Vale. Ara mateix provarem birra. I llavors quan estiguem més... Estan preparades les preguntes? Sí, les tinc a la llibreta. Com a periodista, Sí. Ja està. com a periodista jo li dono les preguntes. No hi ha res que me posi en compromís. Sí, Està sí. tot molt... És en plan de... Bueno, però podem fer preguntes també en Gavi i jo. Sí, tu pots fer preguntes. Jo he anat a lo Per professional. hacer BCAM de look i Sí. coses d'aquestes. A veure, també cotilleos. Los cotilleos. A veure, Bueno, sí que començarem introduint una mica la convidada, perquè... Sí. O que s'introdueixi ella mateixa. perquè no... Bueno, som na Sara Palomo, Cocktail. Fa com 5 anys que faig feina a birra artesana. Som mallorquina i els he conegut a ells a través de currar a bars i aquí estic. En un M'han bar. convidat en el seu podcast i hem hagut a Vic d'excursió en el meu dia de festa i bien, hem anat a Rupit
ha estat molt bé. Sí, sí. I Fer això. ratafia, Hem fet una ratafia i ara però s'ha de fer. unes birres, no? Sí, sí, sí. Unes bones birres Unes bones birres. ara estàs amb Cíclic, de fet. Sí, ara estic Sí. currant a Cyclic Beer Farm i estic molt contenta. Sí, sí. Super, Superfan. fan les millors sessons de Catalunya, tal qual, i d'Espanya probablement també, Sí. i dels... Queda feo que jo ho digui, però sí. A mi m'agraden també. Per trobar sessons que s'acostin en aquest nivell hem d'anar a Bèlgica, Sí. directament. Sí. O als Estats ho teniu Units, a però com és a Sagrera, prop Bèlgica. al cor de la Sí, sí, Sagrera. Sí. Sí, però realment són Que sí. molt bones, moltes col·laboracions, molta cosa especial, molt guai. Molt guai Sí, el que sí, fan. sí. De fet, em sembla que alguna, en els primers programes, havíem comentat de Cíclic. Sí, o sí, sigui sí, que- el segon em sembla. Sí, mira. Sí, sí. Cavaller del Llúpol, benvingut. Benvingut, cavaller de Llúpol. Cavaller. Benvingut. La sorpresa que tenim avui és la Sara de Cíclic. Hola, mi germà! És un I honor, ara- tornadilla, és un honor estar aquí. I començo a rebentar el micro com he sabut. Sí, sí. Menys mal que tenim el compressor, Sí, perquè sí, si sí. no avui... És que jo sóc Només que- he de pujar el guany i... Sí, sí, sí. Doncs bueno, comencem. Comencem, no? Començarem. A La primera birra és... De Redneck. Posem moda macro aquí. Redneck tenim són La Redneck Moonshine Series Tomaco Chip. Chili Ghost. O sigui, té sal, però almenys no té tu cogombra. Està bé. Està bé. Ja... Estic fart Sí, d'aquestes amb cogombra que tothom en fa i no... Hi havia un poble nou que hi havia una birra amb cogombra i tothom va flipar. Ah, sí? Menys ell. Tu Menys Sí, meu, sí. tu, segur. Menys el fart. hater Tothom estava, de... uau, té pepino, això. Les no sé què. gosers amb cogombra es van posar de moda fa com 4 anys, tot el BBF eren gosers amb cogombra i les vaig avorrir, Pobretes. No, és que, a veure, el Per què? cogombra està molt bé per ficar a l'amanida, però a la birra... I els còctels, i els gin tònics. Els gin tònics. Ja està. No Ja posis està. més merda als gin tònics, sisplau. No vull un gin tònic, no una amanida. Si vull una amanida me la demano. Que comences a veure el gin tònic fa... Després revisarem l'etiqueta d'aquesta cervesa, Sí. que és bàsicament el que... Sí. Comentem, és una cosa, no sé si venies avisada, però- comentem més les etiquetes de la birra que Bueno, la birra en si. Sí. Ell les comenta. Mira, Sí, veus? es fa Ho hate. posa, Quan toma- barregen tomàquets... Ah, clar, tomaco, és Sí, veritat, és una sí. referència, bona És- referència sí, als és dels Simpsons, és Simpsons. veritat. Clar, i és Bona dibuix, és referència. d'això, també. Sí, el dibuix també ja es veu. Sí, ja, però la comentarem, perquè Però aquesta no tindrà porta, punts. no porta tabac ni res. Aquesta Només tindrà- porta no porta tomàquet nicotina. i xili, ja està. Bien. Hem de fer una birra amb Fem nicotina. ASMR? ASMR. Ui. No. Ha sido un poco... Ha Bona, una mica Chibi. fail. Hola, Chibi! Ostres, la primera vegada que et connectes! Quant temps! No sé qui és. Oh, això sí que Sí, està sí. sent SMR. Sí que el coneixes. Ah, sí? En Qui diu és? Josep. Sí? Jo el conec com a Sí, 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 Xibiri, hem per xerrat un d'ell tàpet i de bars i de tot arreu. Que- Sí, El de home. l'IT Bar. Ah, vale. En Xibiri té un bar molt guai, a prop de plaça encara Sant no- Jaume, Hòstia. que fan les millors truites i millors croquetes. La promoció. La promo, sí. I tenen no, birra era- artesana, també. La promoció. Ostres, però jo creia que el bar el tenies per la zona de... més de paral·lel i tal. No, està a prop de plaça Sant Vale, Jaume. doncs ni puta idea. Home, Gavi. Ai, perdó. Vull dir, no, Pido perdón o sigui, públicamente. No, tenia superliada la cosa. Ja? Home, Bueno, Pues, la comencem. pregunta és si tenim birres gratis, ara que li has fet la promo. Suposo que sí, no? sponsor? La primera. Ai. Ostres, està guai. Bueno, és olor a sour, ja. Sí, no. Però no massa acideta, se li olora la sal, en aquest cas, se li nota bastant Però umami al nas. de matiga no. Tomàquet. No, tomàquet no. Se li nota umami. Se li troba molt umami, però clar, no sé si et ve de la sal directament o del tomàquet. Sí Però que la li noto trobo, sí bastant que li trobo umami de nas. tomàquet. Saps? Però el tomàquet de gazpacho. I és el que dic, no umami, no Gazpacho el d'en típic, Simón. el típic que quan et passes salant o li poses amb salsa de soja d'alguna cosa, No si sé, me huele un retires poco la part de soja, a gazpacho hacendado. Un poco. huele a umami. És umami, ja està, vull dir. És umami i Sal, àcid. sal. Sí, la sal. Sí, però és sal i quelcom més que deu ser el Un tomàquet. poquillo de però sal. Un poquillo de sal. No ho identificaria com a tomàquet, de veritat. No sé. Buah, Està bona. sabeu aquells paninis que són mini pizzas, però que són Sí. paninis de... Sí. Sí, amb tomàquet sec. Sí. Té Ja ha gust ficat en tomàquet aquell- secs. Té gust en També. aquest Cert. tomàtic. Sí, també recordo bastant... Com es diu? Ah, sí, un Bloody Mary.
Sí, té un rotllo tomacat xec, està guai, està Sí, sí. guai. El Ostres, Bloody almenys... I No Bloody me Mary és sap- el picant, Sí. també. Salada sí que també és. El picant, la veritat, no li acabo de trobar gaire, però jo tinc la boca cremada de tant menjar picant, així que... Sí, tu no... Necessito l'opinió no. que piqui Era molt molt perquè no sutil, tingui alguna de picant. Però és sutil. Mm. O sigui, l'altre dia el vaig provar i sí que el vaig provar, però... Però No sé si podeu hauríem de Sí, picar igual el cul, posito, no? El ja. pòsit. Sí, sí. O sigui, diu que Remena porta una mica, tomàquet. repartim posito. Sí. Ja et dic, a mi em recorda el Bloody Mary. Mira que no m'agrada com a còctel, el Bloody Mary. No, però... Jo, crec que no n'he provat mai, el Bloody Mary. Jo quan treballava en una cocteleria me'n demanava a vegades i el provava de vegades que sobrava. Bueno, del que sobrava de la coctelera, vull dir. No el que li sobrava al tio. Estic fastigós. Quedat molt malament. Molt malament, Ara, si no diguis on treballaves, almenys ara. No, que la provava perquè tu fas en coctelera. No, Bloody Mary tots, és ens sentiu bé a tots? Perquè jo aquí vaig veient que tota l'estona es va saturant, però si baixo algú any sento fluix. Llavors no I segurament tinc que clar el que satura sóc jo, llavors no... Sí, ets tu que satura. Però si no, Vale. si no d'això, si ens sentiu bé, que algú ens digui us sentim bé, i si no ens sentiu bé, doncs ens ho dieu i baixem el volum o toquem alguna altra cosa o em canvio els paràmetres del compressor aleatòriament. Bueno, sí, és una mica Estupendo. més. Merci. Ara igual sí que es nota una mica picant, no? Però Com el molt pòsit. poquet. Sí, però... molt poc. Ara també té com més gust de tomàquet. Però és molt Merci, diferent merci. en nas que en boca. Per mi l'etiqueta és massa... Sí. Per mi el logo és massa gros. Vale, anem a veure, va. Anàlisi, Estan criticant el és logo. veritat, no m'ha ensenyat el color de la birra, que sempre ho fem. Sí. El color de la birra és, doncs, així. A veure si ensenya tu millor de més lluny. Oh, què ha passat per aquí? La GoPro s'ha tornat Sí, roja. És un color. Això ja té pozo. Ja... Sí, Poso el loco. color és guai. El color però s'assembla més quasi a Pale Ale que el que Poso t'imagines així loco. superpàl·lid d'una gosser. Poso loco. I l'ampolla s'agraeix en referències als Simpsons. Sí. S'agraeix Tomaco. molt, la veritat. Tomaco. No és res de l'altre món. Per mi jo li posaria, no sé, un 6 i mig, un 7. Seria un 5 i mig 6, però gràcies a les referències als Simpsons i usar una bona gamma de colors sí. i quadrar bastant bé amb la birra, pues això, teniu en compte que el 10 era aquella de la Poppin, que veies l'etiqueta i sabies com era la birra. O sigui, Bueno, jo no li vaig posar un 10, jo li vaig posar un 8, però bueno. No, en aquella Poppin li vas posar un 10. No, li vaig posar un 8. Aquella de l'apartament, de que mitjana un sortien 9. aquells apartaments, Ah, sí, aquella sí. aquella és a que Sí, parlo jo. perquè Aquella és el nostre Aquella com a top. foto és supertop. Aquella és el nostre top. Era- Com a foto, diu. No, És molt important, és molt era important. brutal, era brutal. Sí, Li sí. poso un 8 pels Simpsons. Vale, sí, però és pels Simpsons, és que li dona punts als Simpsons. Jo un 7 i mig. Si no fos pels Simpsons, un sí pelat. Com... Uau! Que nazi, que nazi. Home, ho ha de ser el hater. El pa l'has... I quan Diu, no el pa ets l'has tu, fet sóc tu, jo. Gavi? No, el pa aquest l'ha portat l'Edgar, suposo, de Rupit. Jo no he fet pa. No, No, de Rupit no, de casa és- seva. Ah, és a casa seva, vale. O sigui, jo És de tot. Pots fer publi, Ja. aviam si tenim pa gratis. o- No, és a la Pavixa, vull dir, no. Jo fa molt que no faig pa i se'm fa fer malbé la farina i cada vegada que compro llevat no tinc temps i també se'm fa malbé el llevat cada vegada. És un desastre. Alguna la faré pa. Algun dia fem alguna... Però faig pas raros i... Pa amb birra? La part negra de l'etiqueta li sobra, si és el que dèiem. Sí, pa amb birra n'he fet, està guai. Sí. La Fiscaner torrada queda molt bé. Sí, la part negra... Sí, posa redneck 2 cops, és veritat. És aquesta, com... és el que dic massa jo. grossa, té He dit massa que és massa presència. grossa. Sí, tornem a On ensenyar-ho. posa redneck 2 vegades? Ah, però posa aquí Sí. Sí. i després... És com massa grossa Neck l'etiqueta. Brewery. Bueno, aquí sota posa el Redneck Brewery, però aquí, a mi d'aquí és com... Buah, és com molt de dir... O sigui, és el tipus d'etiquetes que estaven de moda fa 4 o 5 anys. Un poquillo. Ai, bueno. Aquí està descobrint el nostre oblidado, els haters que som. A veure, No ens venem a res, excepte en Gavi, que es ven a Jopito i a Àguila. Per lo de més, És un vendido. ningú pot comprar. Fantàstic. Copito boy. Em sento la boca. Jo, Jopito, si algú em posa en contacte amb els de Jopito, li estaré eternament Qui agraït. són? Qui són? Jo no Uns sé. polonesos que fan birra Polonesos. boníssima. Sí. Que van arribar a Funky Fluid Bastant i Jopito, i astringents. Funky Fluid va Ipes. quallar i Jopito Ah, no, Funky i feien, Fluid, sí. i feien millor birra pel meu gust Jopito, perquè ara feien aquestes ipes té un viejunes, nom guai. super astringents. El logo em mola més que el nom. Era un llúpol cutre. Que tu que El- critiques però- però les etiquetes, molt bé, la de era- Copito, Sí que era- hauries de Sí, criticar mil. Sí, Sí que era- sí, sí que era sí, cutre, les etiquetes de Jopito no eren massa A veure. encertades, però eren molt bones les birres que feien. Vaig a buscar el logo. Quan ensenyar-lo. quan consideraries que una etiqueta és molt cutre que es mereixeria un 10? O sigui, per cutre que es mereixi un 10. Home, aquella de soma de... Ah, la de Soma que van fer per a la de Diamond Hands o... La de GameStop.
Quina Sí, era? de GameStop. La que van fer de GameStop, aquella per mi és un 10, però per cutrisme. Però com era? Ostres, a veure si... Descriu-la. Crec que tinc foto. Sí, hi havia com etiqueta, com pegatines... tinc foto no, tinc vídeo d'aquesta etiqueta. El que passa és que no sé com És us el aquella que podrem tenia ensenyar. com preus, no? No, bueno, és espera't, ara com tu- pegatines de... Sí, era com molt cutre, molt... És que vaig fer un Bueno, vídeo aquí i tot del que tenim- molava. Podries fer... El logo de Jopito, si vols ficar la... Home, era un poco... Vale, sí, el logo, espera, poso el logo, però sí, vale, sí. El logo, a ver, Està El logo de mi sobrino de Jopito, 2 años lo hace mejor, ¿eh? bé, està El logo sembla generat amb una web d'aquestes que generes el logo de gratis. Sí, podria. És amb... Però per què ho posen tota la cervesa? Res pressupost, Tot se'n va l'esforç va a la als cervesa. Sí. a posar-li Va jopitos. ficar una quantitat tan exagerada de llúpol que és astringent pel llúpol, i això m'agrada a mi. Sí, eren astringents, Sí. Molt. Això no a tothom li agrada. Que cremi un poc, no? Sí, T'agrada? M'agrada Que cremi. És aquelles que crema el llúpol i... No. Que 2 dies després tu dius... I t'agraden t'agrada que siguin molt verdes, també? Verdes no tant. No tant? No tant. Home, No tant, també és un senyor que... Segueixo buscant la del GameStop. També és un senyor que li agraden els iogurts caducats. O sigui, Està bé. les Berliner Weiss de tota la vida, bàsicament, tenen gust de iogurt caducat. I que diu que les triples IPAs són molt bones. Sí, Uf, soc això en molt fan xerrem... de les No. triples Sí. No. Que a mi les triples són un poco de... Bueno, a veure, què fem al podcast? De cervesa o de ficar-se amb mi? A veure. Home, tot cartes amb moltes cerveseries. És com Sí, el... Cert. No, Però sí, està bona. Això amb un pa amb tomàquet. Pots sucar, Tomàquet, maridaries amb pa amb tomàquet. Suca pa. Suca pa. Home, amb un pa amb tomàquet, inclús maridaria, i saps com ho maridaria? Jo crec que amb un pa amb all més que amb un pa amb tomàquet, perquè el pot de tomàquet te la portaria, l'all pujaria... Sí, per una banda rebassaria l'umami, però ressaltaria els gustos combinat amb la sal, Home, i amb un pa amb all podria quedar Si molt vas guai. al pa amb això. això, em sembla que et facis un pa amb tomàquet. Sí, però per això t'ho dic, si en vez de ser el pa fos un pa amb all, un pa d'aquell d'all, podria quedar molt guai, com a maridatge així random. Not bad. En boca és molt diferent que en nas, també, Sí. perquè no sembla que tingui aquest regust tan... A veure, per aquesta etiqueta de Jopito i el color de la birra, per exemple, és top. Però l'ensenyo. Dintre d'un fanboy de Fanboy de Jopito. Jopito. Aquesta etiqueta, La amb teva aquest color, opinió no és una merda perquè la GoPro no és Jopito boy. Jopito Boy. Jopito boy. Farem una samarreta. Estan els Haze Boys i els Jopito Boys. Ara, en plan, Sí. Com eren els de Jopito? ¡Quiero un hijo bueno! Sí, va, jo el pan. Ui, el pan tomaca. Pa tomàquet. Esto es lo que Moris, decían. Edgar, no et moris. Això és el que deien els guàrdies civils. El què? A veure què dius. veure. Vale, l'he trobat. El que he trobat és el vídeo. Ah, vale, mira, ja sé quina ja saps quina és. Sí. Saps quina és. Els que no sabeu quina és, a veure si una foto Acabeu, tio. podeu encertar-ho. Aquesta soma tenia una etiqueta tan cutre i tan mèmica que era un 10, directament, era un 10. Era... O sigui, vull dir, els 10 només s'hi pot accedir d'alguna manera, apurant al màxim el meme i fent-ho cutre, a mort, o fent una cosa perfecta, com la pòpina aquella. aquí. Vull dir, no hi ha altra manera d'accedir al 10. Bueno, això passa, és el carme, això. Sí, para per ficar-te amb mi. Sí. No, doncs guai, aquesta. La veritat, m'agrada. Jo, si l'haguéssim de penjar un tap, que segurament ho faré, però no estic segur perquè últimament em fa I molt té pau 7 graus, Hola, què tal? Té 7 graus? Sí. Uah, està integradíssim l'alcohol, no ho Sí. diries mai. Jo està bona per provar, però no me'n faria una sencera. No, jo tampoc. Jo per mi és un Jo 4,25 i me'n faria una de sencera. Jo també. Jo per mi és un 3,5. Mira tu, sobre gustos, per mi és un 4,25 perquè a més, o sigui, hagués sigut un 4... S'està morint, No, estic bé. Beu aigua. Sí, estoy bebiendo. No t'ahoguis. Menja més pa, aviam. Menja pa, menja pa. És com la ressaca, no? et Tampoc has de cures o- menja més pa per treure Sí, la no funciona, però has d'agafar la part de molla, fer una Sí, mica de clar. bola i quan en passes t'arrossega les molles que Sí. Cures o t'acabes de morir? Sí. Però no molestaràs. La mort de l'Edgar Nestrim. Anava a dir tant de bo, però queda molt malament. Pip! Per problemes tècnics. Llavors, exacte, hauríem de ficar algun logo per problemes tècnics, que aquest me l'he de preparar en Paint. Alguna hora. I llavors ja podríem demanar tuits i, ostres, hem streamejat sense voler una mort en directe, sisplau, almenys poc de feu-vos snap. partners ja d'una vegada. Exacte, guanyaríem subscriptors i Segur, followers. segur. Que seria complicat trobar per cada programa algú que es morís. Bueno, vas a... Bueno, Basta. no diré res. Stop. No. Stop it. Passem a la següent, ja que t'has aixecat aniré a buscar la llibreta de...
de preguntes. Doncs bueno, no sé, què tal? Estic molt bé i molt a gust. És molta... Jo t'hem avisat que és molt de fer el burro. Vull dir, fem mig en sèrio o mig en broma. Realment aquesta... Clar, és que si només provéssim cervesa seríem un conyazo. Com a conclusió personal us diria, jo us la recomano, sobretot si us agraden les àcides que no siguin molt àcides, si us agraden les coses amb coses, l'heu de prendre, l'heu de provar i no us espereu picant. O sigui, si us fan por les cerveses picants, no pica. No I us pica. amoïneu. I a més, anem molt professionals perquè jo... Sempre una tablet queda molt bé. Sí, sí. Claro. I sí. No, a veure, tenim una gravadora guai, una GoPro com a segona càmera. Dues càmeres, aquí, jo estic flipant. Jo no m'esperava això. No, Sí, aquí un culturisme de... Molt professional. El que fem cutre és el programa, però per l'equip... Tenim dos focus aquí Està que ens estan fantàstic. posant morenos. Auriculars d'estudi i... Càmera de 2.500 euros. Sí. Encara No, pensa aquí- que l'antiga? Sí, però al final no la vendré perquè m'ofereixen preus de merda. Bueno, pots fer Tindrem promo. 2 càmeres. Tres càmeres. Tres càmeres. Ma cosina m'ho va demanar. Feu un programa amb 3 càmeres. El problema és que els drivers són una merda i no funcionen bé amb aquest ordinador, amb els de la càmera vella, però alguna cosa farem. Molt bé. Bueno, provem la següent. Següent. Sí, perquè no t'hem avisat, això és un podcast de càmeres, també. Ah, vale. Sí, per una estona, sí. Sempre en un moment donat ens hem de posar a parlar de càmeres. Ensenya la llauna. Sí, espera, sí, fiquem en mode macro. Aquesta puntua guai. Aquesta llauna és molt guapa. Pues hi ha com els brillos. Hi ha com un senyor aquí un mag, psicodèlic, no? sí, com un mag psicodèlic de la cervesa, però al mateix temps és com molt retrofuturista, perquè el mag és com retro, però el disseny és com molt futurista. Jo aquesta, per mi, ja Té bona d'entrada... pinta. Preanàlisis, jo diria que la llauna es guanya un 8,5, I es diu- noveja, ja de 9, eh? Big De nou. Daddy Bronco. Vamos, Oh, yeah, vamos. baby. A Ahí. Todo Sweet accent, Beer Company. Sí, sí. Sour ale brewed with plum, pineapple, vanilla, cinnamon and almonds. Que necessitaríem per fer les veus en off. No sé. Pot venir cada dilluns, Exacte. si vol, Cada dilluns o diumenge, no? En Sí, plan... depèn del dia. Sí. Sí, ara només- pruna, pinya, vainilla, canyella i ametlles. Les sours amb vainilla a mi m'agraden molt, personalment. Jo n'he provat poques, normalment les que portaven vainilla. Jo que havia portat alguna Berliner de garage amb vainilla, em sona? No, Alguna al Berliner Maix Rei? n'hi havia gossis amb vainilla i coses així, Sí, a 2019. Aquell Maix me'l vaig perdre. I una birra de 2 kiwis, que no me'n record Espera, quins posa la fruits càmera, posa la càmera. vermells té, però és una sour amb vainilla i està molt bona. Però no recordo el Jo nom. recordo que en un maig vau fer una birra del Barcoc, o sigui, cíclic, Ah, que Albercoc. era la segona, per mi va ser, després d'una americana que hi havia que m'encantava, va ser la segona millor que vaig provar. I la provaves i et deien que era una cantillona i tu creies. Era Pues, el que he espectacularíssima. portat avui, igual... Pues allò jo recordo i a més els hi vaig dir, tios, he flipat, perquè vaig provar també la d'agullons i portava una d'agullons vella que havia portat en una competició belga i també havia quedat superbé i era una cosa com superespecial, de maduixa, molt bona, però era millor la de cíclic. O sigui, jo els hi vaig dir a l'agullons no li vaig dir que era millor la de la competència, però el Carlos, pobre, que estava molt bona, a més la del Carlos, i va quedar millor que la majoria. Però la de... Però aquella de cíclic era molt bona. I crec que la que va quedar per mi, pel meu gust, millor que aquella, era una d'uns americans, que no recordo com se diuen, Farmsteel Phil Farmstead. Aquests. Una feta amb mel de la zona, és una cosa... Allò... Esto es una exclusiva? És una exclusiva. No, va passar fa 3 anys, vull dir, és molt exclusiu, no? Exclusiva. Exclusiva. Que després que us vau quedar els barrils que havien sobrat del maig, bueno, vau comprar els barrils que havien sobrat del maig i els vau punxar Pot allà... ser, sí. L'after party de I cíclic. l'after party allà, jo vaig pillar-ho un dia que vaig a Xavarna i va ser en plan de dir, mare de Déu, no dono calabàs, perquè tenien aquell que vaig fer una pinta d'aquella, 2 mitges pintes de no sé què més tard, i vaig arribar al tren una mica torrant ja. Però Són coses que passen. passen, no es podia deixar escapar l'oportunitat. Doncs bueno, comencem amb l'ASMR. SMR. Aquesta sí que farà ASMR guai, espera. Ui. Ui, el color no m'agrada gaire. Peggy No, 18. no és el més agradable, però tenint en compte que porta pinya i altres coses, vull dir, a la birra està bé que se li posi pinya, a la pizza no, a la birra sí. Sí. GTM. Home, estava pensant els ingredients que porta, igual els podíem ficar una Imperial Stout. Sí, perfectament. Menys per la pinya, poder. Home. Ostres, però l'Imperial Stout amb pinya, si algú sap compensar-ho bé, podria quedar interessant, afro. eh? Te la- Aquestes que acidegen una mica d'Imperial Stout. Sí. Ja, un blend, Mira, un és blend. Un com- blend. un blend, Oh, sí. mira, Sí, sí. mira, blends l'altre Plum. dia vam fer el programa anterior, era blends d'Imperial Sí, Stout, m'ha va estar guai. Sí, sí. És que mira, plum, pineapple, vainilla, cinnamon i almond. Home, O sigui, això sembla... ametlles, és que- vainilla i prunes posen l'Imperial Sí. Stout. Sí,
Sí, però és per això té aquest color, perquè és Sí. l'única cosa que dona color, és la pruna. Això sembla És veritat, un San Francisco. No vols ensenyar? El Sí, el color no és em preciós. convenç. El color és de còctel. Bueno, El color és de còctel. El Sí, color no el trobo sembla preciós. cervesa. El color el trobo... Colors de còctel. Fem una cosa. Fa Hòstia, molt, l'olor molta és vainilla guai, i amb, Hòstia, sí. amb ametlles Fa també. olor de Bastant caramel, denseta, de bastant caramel, denseta, ametlles. molt guai. Té com un Sí, color... sí. El color és com Fa color olor que present. M'agrada molt el que té. xupa-xup o Sí, Sí, pirulet. xupa-xup, sí, és el que dona l'ametlla. Fa olor de Ostres, l'olor... xupa-xup, tio. És veritat, l'olor fa és xutxe, Amb eh? mazapan, Xutxe. fa olor a Sí, mazapan mazapan, també. sí, sí. Com es diu Que mazapan? rara. Com una mica piruleta. Mazapan, Sí. Gavi, com es diu mazapan en Piruleta. català? Com es diu mazapan en català, sisplau? Massapà. Massapà? Massapà. No sé. Massa No em posis pa, massa teniu? pa. No em posis massa pa. Mare, sisplau, reclamem els teus coneixements infinits. Com es diu Sí. massapà en català? Sí, sí, sisplau. O gran diccionari. Fa molt Ti- bona, no? T'invoquem. Acaba l'altre. És molt trist que des de Vic fem el programa i no sapiguem Com es coses. diu massapà? Massapà, aquí Vic no se'n fa. Aquí Vic es fa pa de pessic. Sí. Doncs pa de pessic, serà pa de pessic. Però massapà vaig a buscar-ho, a veure si, Està molt bona. a veure si A ho mi he m'agrada pres. molt L'Aimo... aquesta. Fa olor de xutxe, A mi m'ha agradat. de xupa-xupa, I sabrà piruleta, còctel, això. piruleta. No, em diu, detecta idioma em diu que és des del búlgar, no Massapà. no ho tradueixin al castellà. Massapà. Massapà. Ai, quina No em posis massa pa. No m'esperava una paraula més. Gràcies, Xibiri. Massa pa. Sí. Eso és. Sí, m'esperava, sí, ara ho he mirat també. M'esperava una paraula més... Què t'esperaves? No ho sé, algo com més inspirador, saps? No sé. Més català. És que, Sí, exacte. és que el massa pa és molt avorrit. Clar, perquè dius, mazapan Què té esperaves? sentit, perquè dius, és com una cosa que és Mazacón. bastant Massapà, rígida i pa, Vaya però massa. massapà sembla com que et mengis un excés de pa, i el Sí. massapà no és un excés de pa, llavors... Massapa. Pots dir també. Hòstia, està molt bo aquesta. Això, però sembla un còctel, eh? Sí. Se- És un Això- licor Que això de- ve- ella no li not gaire. No, això venen les senyores aquestes que... Bueno, Aviam, què dius? Vinga, dic, La falta que senyores, que Ara has senyores. començat, ara Vinga. has començat, Bueno, ara abans també deia acabes. una secada de la Guàrdia Civil. Oh! Sí, sí, bueno, estic també, això no ho diré pas. Però, Jo. no, però això de que, i aquest còctel que s'estan fent aquests nois, què és? No, però li trobo un punt, com a que piruleta, llavors també l'olor que fa una el piruleta, volen, sí. nas, és No. molt... És de l'amaretto, això, també. Ah, Sí. però amareto són cireres. Sí. No, però és Southern Comfort. Bueno, però és pruna. És són- Southern Comfort, Southern és Southern Comfort, Comfort. sí. Sí, és un- És Southern Comfort, que és un licor de... És com l'amaretto versió americana, Sí. que és no, menys amaretto dolç. cireres, no, què dic? L'amaretto, sí, però l'amaretto és molt més dolç. Sí. I el Southern Comfort acideix, amarga més, Té un perquè punt, és fet té un punt directament àcid amb a ametlles la... amargues. Què portava d'àcid? I- Pinya. Pinya. Ostres, és veritat, l'olor és de Southern Comfort, total. Sí, però la vainilla... Sí, sí. la Perquè vainilla Southern Comfort està- crec que li posen La vainilla, vainilla també. està al final, el regust que te quedes és dolç de la vainilla, El que és nas molt es not, melós. com el núvol que té al voltant el nas és vainilla. Tens aquesta com piruleta, que deu ser una combinació entre Clar. la pinya i l'ametlla amarga. Està molt bona aquesta, eh? Sí, I no és Que al empalagosa, voltant és no, no, vainilla, refrescant. vainilla. Sí, Hòstia, Aslin, sorprendentemente buena. guai. està molt bona. Ostres, molt bona. Jo aquestes no me'n faria una de sencera, també us ho diré. Jo sí. Jo aquestes no me'n faria una de sencera, però per mi això és un 4,5 sòlid. Sens dubte. Vull dir, per lo friqui que és, Sí. lo rar que és i lo bé que porta l'acidesa. Perquè és àcida, però és un àcid molt, molt elegant, molt... Home, jo dintre dels àcids un 4,75. Sí, jo quasi també. Jo per mi és un 4,5, Perquè... perquè I mig. per mi és com poder too much, que es gaudeix molt, però és com too much de gustos alhora a la teva cara, que estàs molt més acostumat... Estic molt més acostumat a que això m'ho faci una Imperial, no una àcida, per exemple. Però està molt guai. I això sí, una sencera... No, perquè entra molt... Jo m'agradaria més pruna també, perquè la pinya està super present, però Sí. les prunes m'agraden molt. Però l'acidesa es nota que és de la pinya. Però el que li dona el cos és la pruna. És que està molt ben compensada, realment. És que està molt ben Sí, compensada. sí. Molt bona, la No veritat. destaca res. Sí, sí. Però tot hi és. Sí, sí, sí. La llauna per mi és un... Estoy gratamente sorprendido. un 8,5-9, diria Està jo. guapa. La llauna està molt guapa, molt xula. A veure, no l'estic ensenyant. Espera. Més crec que és etiqueta transparent. Si Sí. la treus... Sí, Ah, sí? podem provar-ho, Sí, podem pinta. provar-ho. Ah, sí, té bastant sí, té certa pinta, sí. transparència. Està molt guapa la llauna. És d'aquestes que qui col·leccioni llaunes és quasi de les que et pillaries només per la llauna, perquè és molt xula, molt xula. I la birra està bona, ja de I la pas, birra no? està boníssima. No, la birra és birron, Sí. És birron. Sí, sí, superbo. No, a més, si li poso un 4,5, aquella l'hauria de rebaixar un 4, perquè... Oi, Home, és que no hi 4,25 color, és estàs que- pendent, no, no. És que O 4,25, 4,35, o 4, 4 Aquesta quasi i em mig. mata, aquesta. No. Bueno, quasi T'ha em matat mata. el massapà, Sí. el massapà. Exactament. Sí. Aquesta està molt bona, molt bona. I amb l'olor xutxa que Està fan, pic, tiro una quasi mica enrere mata. perquè no sóc fan de xutxes. I en gust no, en gust és super equilibrada. Tampoc és un suquet,
perquè té molta més... Sí, no sé, jo crec que és com una... Vindria a ser una... Tampoc és pastry, com a tal, perquè hi ha moltes àcides pastry. Està No, com... pastry no és. Però no té Camina com lactosa. entre dos aigües. No té lactosa, és per això. Clar, però està molt guai, la veritat no... Sí. Bueno, no sabia si esperar que seria guai o no, però... La sour és molt guai, perquè... Jo diria que és dels que agraden a tothom. aquesta. Vale. Sí, aquesta és fàcil. L'etiqueta és molt psicodèlica, m'agrada. No, l'etiqueta m'agrada molt. L'etiqueta m'agrada molt. És com molta cosa, però guai. Sí, però no està carregada, juga amb el que dius tu, l'etiqueta transparent, juga molt bé amb les... Sí. O sigui, no et satura. I es veu moderna, però també bastant atemporal. Si et diguessin que és una etiqueta de fa 5 anys, tu creuries, i si d'aquí 5 anys treus una birra amb una etiqueta semblant, també queda moderna. Sí, I és difícil fer-ho, aquesta li faré foto per tenir-lo a Bueno, aquí hi ha el Team Untap i Team Anti-Untap. No, anti-untap no, és com... O me la suda un tap. Me la suda un poco. Mira, veus? Te la vaig a penjar. M'agraden les polèmiques que genera un tap i sí? el puto un tap. Sí. Però és que I quan fan review bombing cabriu o coses d'aquestes, és divertidíssim. Sí. Que és en plan, tu proven una briu i t'ho posen, estava boníssima, un punt i mig. És briu, no la podem puntuar bé. Pero es traicionado al estilo. Sí. No puede ser. És brutal. Quan passen polèmiques d'aquestes, o comença la gent a enfadar-se amb comentaris brutals. sí. A cerveceame Lux va y viene. ¿sabes? Sí. Avui està present, Està però present, no és una secció. No. Està present, sí. És que jo crec que quanto més gent és, més cerveceame Deluxe hi ha. Sí. Quanto menys gent hi ha al podcast... Clar, tenim menys idea. Podem rajar de menys coses, perquè som menys gent. Sí. És el que uneix a tothom, la rajar. El rajar. Sí. El rajar... Mos agrada un poc, sí. Però està bé, és divertit. A mi en el fons rajem de manera constructiva. Sí, no. Ara Redne poder algun dia veu el vídeo de YouTube i diu, ostres, pues sí, al igual que fem un redisseny del logo, Claro. o fiquem el tio barbut aquí Estos dalt. mataos aquí. Estos mataos. Home, mataos, no. Ens faltava algú que ens fes veure la llum i que... Mataos no, perquè l'equip que tenim és molt... Bueno, ja. Però ens va comentar un francès, va fer una birra francesa, no recordo quina, van posar-lo a hashtags de YouTube i ens va comentar el vídeo de YouTube. I havíem rajat fora d'aquella birra que fèiem el formatge i no sé què. I no havia de fer. No Que era devia entendre res. Frau Gruber. Frau pot Gruber. ser. No, Frau No, Gruber perquè són alemanys. Són alemanys, però una col·laboració amb uns francesos. Sí, I no sé si eren crec que Popin o... El Popin o algun d'aquests, i ens van comentar el vídeo de YouTube i va ser en plan de quina il·lusió, menys mal que no enteneu res. Però què vos varen escriure? En plan... Perquè Thank vaig you, ficar Thank you, no sé què, No thank sé you si for vaig the ficar el review. link a l'Untap. Vale. A YouTube. pot ser. I com que va ficar... Bueno, va Sí, comentar... ens ha seguit, bueno, però va ficar però allò al o sigui, toastet no vam aquest. rajar de la birra, No, perquè no va realment era entrar, bona, perquè però en plan de s'avorria dir, i- buah, aquesta birra fa olor formatge, fa olor quadra, és com super rara, és a certs punts és agradable, és bona, però no per tots els públics, estem com Clar. molt... Allò que fas una crítica constructiva, però una mica rajant més del normal. I és just va, i és el vídeo que veu, per sort era francès i no el tenia en català. Sí. A veure, que majos. Sí, no, però bueno, no, i... Aquí estem per això. Sí. I... Que... A mi m'ha També agradat quan molt nosaltres aquesta. tinguem la birra que se'ns està fermentant Encara a n'hi punt, ha, també si vindrem vols. aquí, la portarem i també rajarem de la nostra Sí, sí. birra, no ens Sí, amoïneu. sí, vull dir, ens aquí insultarem tothom a resa. nosaltres. Si n'hi haurà o no. Però bueno. Crec que T'arrisques. abans de fer l'última cervesa, jo crec que li has de fer el birrosco per la Sara. Va, Sisplau. fem-li rosco, He fem-li rosco. vingut a fer això. He vingut de Barcelona a Vic perquè em facin un El birrosco, birrosco. el de més una merda. A vosaltres, birrosco, aquests matats no els vull veure, però jo vull veure el birrosco. Per provar cerveses Sí, també, no? tens el gorro Sí. de màgia? De màgia borràs? És que em fa poca sió, però això... I pot ser la teva ajudanta, la Sara. Ah, sí? Bueno, no, jo sóc el seu ajudant. Ah, vale. I llavors jo te leo Sí. los pozos de la cerveza. Ah, vale, está bien. Los pozos de la cerveza. Pues hem de tirar birra- pozos. no, Pero no, los pozos, horóscopo no, es los pozos de la, horóscopo- los pozos de la lectura. cerveza al estilo Sandro Roy. Horóscopo, lectura. Al Vols mirar amb el mòbil? No, miro Tu des de llegeixes l'ordinador. els pòsits, no? Després. Sí. Meravellós. A veure, què ets? Libra. Llibre. Soc balança. Balança. Ah, mira, com jo. Com el sol, com la marea. Ui, que aquí soc Capricornio, Aquario... Joder, a veure, si et deixen clicar en llibre... A veure, Quina música és? Escorpio, deu estar abans Escorpio, sí, llibre, efectivament. M'agrada això. Uf, a veure. Aquí vaig fer res nova, aquí vaig fer res noves, pot ser interessant, pot I ser creus interessant. tu amb això? dels M'agrada, horòscops? sóc un poc brujita a vegades. Sí? Espera, Pues mira. para postre. Uy, A veure, el birroscopo de la el semana. birroscopo de la setmana.
A veces es súper rápida, Libra. Te tomas media pinta en menos de 5 minutos. Y aunque esto te proporciona algunas ventajas, también tiene algunos inconvenientes, porque vas bastante antes que si lo tomaras más lentamente. Además, no te ayuda a reflexionar correctamente sobre asuntos que lo requieren, como por ejemplo, esperar un cuarto de hora antes de la siguiente media pinta. Sí. Intenta ir más despacio a diario, intenta beber más despacio, cometerás menos errores, irás menos borracha y tu hígado durará bastante más tiempo. Sí. Además, te dará tiempo a enterarte bien de las cosas, aprender mucho más sobre ciertos temas que te afectan a diario, como por ejemplo el porcentaje de alcohol de las cervezas que te estás pidiendo. Hoy una persona importante te pedirá ayuda, pero te resultará imposible atender esta petición porque no podrá hacer magia y que la cerveza fermente más rápido. Explícale bien por qué no puedes acudir a su llamada, regálale algún libro de elaboración de cervezas y proponle aplazar un poco el encuentro hasta que la cerveza haya acabado de fermentar, como estábamos comentando. No dejes ese tema sin solución, Libra, porque esta persona te puede brindar una gran oportunidad en el futuro próximo, como por ejemplo, si aprende a hacer cerveza de una maldita vez, contratarte en su fábrica de cervezas. Si hoy un enemigo te invita a salir de forma inesperada, acéptalo. Seguramente acabarás borracha, pero habrá merecido la pena. Tendrás una sorpresa o un encuentro afortunado, como suele pasar cuando vas borracho. I fins aquí el birroscop d'avui. Què t'ha pareció el birroscop d'avui? M'he sentit molt identificada Sí? amb la part de la velocitat de beguda. No ho negaré. Sobretot ara que fa calor. Yo te voy a leer los pozos de la cerveza. Tomate cedo en sombrero. Los pozos de la cerveza, sí. ¿Dónde está mi cámara? Sí. Sí. Pots fer-ho amb la GoPro? Ah, sí, clar, tu fas amb la GoPro. Merda, avui tinc cable curt de la GoPro. Sí. M'he descuidat el cable llarg. Sí. A ver. Los pozos. Soy Birra Rey. A ver... Uy, no hay mucho dibujo aquí, ¿sí? ¿Ves los dibujos? Sí. Sí, ¿Sí? los veo. Muy bien, sí. ¿Eres Capricornio? Sí. No. Bueno, no siempre puedo acertar. Uy, hay muchas burbujas al lado. ¿Eso es bueno o malo? Tienes que lavar más los vasos. Queda un poco de olor a queso con la siguiente cerveza, ¿sí? Uy, hay una isla, ¿sí? Soy de una isla. Sí, mira, aquí hay una isla, ¿ves? ¿Sí? Yo soy de Mallorca, soy de una isla. Uy, sí. Es una señal. Acertado por primera vez en mi vida. Sí, en esta isla estás muy sola, ¿sí? ¿Sí? Estoy sola. No sé. Joder, no puedo rir, que no puedo aguantar la cámara mientras Rick. Sí. Pero es que nadie se te acerca. Sí, mira, aquí vienen gotas que no quieren, ¿sí? Oh, lo siento. Tendrás que dejar la cerveza por un tiempo, ¿sí? No quiero. Bueno, tampoco me hagas caso, que yo no soy mucho de evidente. Hasta aquí mi espuma mancia. Espuma mancia, brutal. Espuma rancia. Espuma rancia. Espuma rancia. És un nom més adequat. Ai, Dios. M'he donat allà el cabell. Bueno, què t'ha semblat el teu birroscop? M'ha agradat, sí, m'he sentit identificada. Sí. La secció, què tal? Bé, jo pensava que a part de que algú queria quedar conmigo, jo pensava que no era perquè la birra no estava llesta, sinó perquè ja estava borratxa i no podia quedar. Això hagués estat més acurat. Sí, ho improviso al moment i jo, no... No esperis No, más. però ha estat bé, m'ha agradat. No intentes acelerar la magia, ¿sí? No, me ha agradat. La magia tiene su ritmo, ¿sí? Me re gustó. La magia tiene su ritmo, ¿sí? Sí, No puedes acelerarla, ¿sí? Me gustó. Con Edgar es podrà fer imitacions, està guai. Bueno, doncs ara ja arribarem al plat fort del dia. Sí. Al plat molt fort del dia. Que és la sorpresa de la setmana, no? Que és alhora la sorpresa de la setmana. Què provarem? Què provarem? I alhora que tanca el cercle Què serà? Qui ha vingut de convidat. Sí, qué raro, ¿qué será? No sé. Que raro, No portem comentant aquesta birra des que hem començat el programa en cap moment. Gens. Pot ser Brewdog? Oh, quina decepció, Una punquipa he portat, perquè recepta nova. Comprada al Paqui, Superfresca. d'aquestes comprades al Paqui que han estat amb el sol tot el dia picant-los i superfresca. 10 de 10. Amb 10 minuts de nevera només, en plan, temperatura... Uau, és que això ha de ser pitjor que una boll calenta, Bueno, aquesta la pot explicar ella. Aquí l'expliques tu, aquesta, i l'etiqueta aquesta mola molt. Mola. Ja ho dic, sí que té un estil d'etiquetes, com té de Molen, que és com... La veus de molta distància i ja saps qui és, i això ho respecto moltíssim. Fer una cosa que es vegi
atemporal i que es vegi si és guai, ja és directe, és un nou directe. I és guai. Bueno, no sé si ho sabeu, clar, és un dissenyador que mos va fer això, que ara no recordo l'estudi, perdoneu, però els stencils els fem allà. Els fan Alberto, la Joran o el Josh, els pinten i els triem. I estem allà a vegades tots mirant. Que a mi m'agrada aquest, o no sé què. És que mola molt. Vull dir, és que té un caràcter molt guai, com les explicacions que poseu als laterals també estan molt ben escollides. Jo dic, aquí d'entrada, i no per fer pilota, aquí d'entrada és un sòlid nou. Bueno, no ho faig jo, ho fan l'Alberto i la Joran sobretot. La Joran ens posa ho edita tot, són uns cracs. És un sòlid nou les etiquetes i tenen un caràcter bestial. I explica'ns la cervesa. Bueno, això és algo molt especial que he duit. Només hem fet 90 ampolles. I és un híbrid entre cervesa i vi. Perquè ara Cíclic també hem començat a fer vins naturals. I això és un, Mosca Peach, perquè té moscatell, raïm de moscatell, que vam reciclar dels nostres vins de 2019. I Peach és de la Melocotón 2020, que vam fer un segon ús de la fruita després de fer la birra. I és un híbrid perquè quan després de fermentar tot per embotellar, van fer servir xarel·lo, el nostre xarel·lo de 2020 també. I jo no l'he tastat encara, hi tinc moltes ganes. I això, si la voleu, només hi ha 90 ampolles i ja n'han venut bastantes. O sigui que... És algo molt especial. Has de ser prisa. Sí, afanyeu-vos, que aquestes en queden... No, d'aquestes en queden poques. És que estava girada l'ampolla i m'estava posant nerviós. Estava girada l'ampolla i m'estava posant nerviós. Apartem-ho perquè ara farem... Ara fem el mode... A l'ASMR. Jo? M'he d'acostar més al micro. Espera't. Ha sigut molt guai aquest. Ha sigut muy sutil. Ui. Quasi. Sutil. Ho he salvat. Ha sido muy sutil. Ha sigut molt guai. té Ostres, quin color més un color xulo. molt maco. No m'esperava aquest color. No sé per què, pensava que tindria un color més Ara fosca, més... fixeu-vos en el color de l'etiqueta i mireu el color de la birra. Ah, sí? Està tot pensat. No, això t'ho dic, doncs ja és un 9 i mig aquesta etiqueta. El Pantone, no? No, però he pensat de sempre. Teniu un estilàs amb les etiquetes de Cíclics. Si em demanen alcohol, preu, o sigui, no sé si de l'anterior o d'aquesta és veritat normal, no hem donat precio i detalles de les altres, aquesta precio i detalles els hauràs de donar tu. Sí. De la primera precio i detalles què era? Després ho miro. Vale, després mira el preu, i l'alcohol de la primera que hem fet no són després fem... Sí, mira, la primera que hem fet, estem amb la GoPro ara, aquesta de preu ara ens ho dirà en Lluís, i té 7% d'alcohol, molt ben integrat, que ho hem comentat. La segona té, em sembla que tenia 6%, sí, 6% d'alcohol, té saboraco per 6% d'alcohol, podria dir més alcohol i més ben integrat, no se li nota gens, evidentment, un 6% se sol integrar bé, però tenia molt gust per l'alcohol que tenia. I aquesta... Té 8 graus. 8%, vamos, aquí. I és la birra més cara de Cíclic fins a la data, són 20 euros ampolla, però... Ara us donarem l'opinió, donarem la nostra humil opinió. Ara direm si lo vale o no. I preu, ara venen preus. Tomaco 3,80. Aquesta Tomaco 3,80, home, doncs per 3,80 està molt bé, objectivament. Per 3,80 està superbé. Sí. I la Big Daddy, 9,10. Americana, és comprensible, pagues import, també està molt bé de preu. Estoy acostumbrado a pagar-lo. Tu sabes por qué. Aquesta vegada us recomano qualsevol de les... Jo sempre soc una mica en plan del raca, no de dir que a vegades modifico puntuacions pel preu i tal. En aquesta vegada és això, per mi es deuen portar mig punt 0,75, que és més bona aquesta que aquesta. Però aquesta, pel preu que té, aquesta... En aquest programa hem provat coses cares. Sí, en aquest programa hem provat coses cares. Poder tan cara com aquesta, no. I barates també. Però per volum sí, Per volum sí. Pensau en l'especial que és, o sigui, Cíclic, per mi me sembla barato, perquè comparat amb altres... A Barcelona... I és 75. I només han fet un lot molt petit, són 90 ampolles a 75. Amb l'olor us estic dient que això es val el que costa, eh? Sí, no. El préssec es nota molt. Sí, fa olor a les xutxes de pressa. I proveu els seus vins naturals, també, si us agrada el vi, valen molt la pena. Heu d'esperar una mica, perquè se'ns han acabat des de 2019 i 2020 ara els estem embotellant, així que heu d'esperar una mica encara. Però proveu-los. I barates també, sí, ho ha dit en Lluís, barates també, perquè quan van fer les lagers de supermercat, Sí, vamos. Que va sortir com a triomfadora absoluta, l'Àguila. Sisplau, un sponsor aquí. Dame una caixeta. Suen Àguila. Sí, aquí el fanboyisme d'Àguila és molt elevat. Gavi, Suen Àguila. Sí.
Sí. Uau. Home, està bona l'àguila s'infiltrarà, a veure. Envieu-nos en una caixa. No et venguis al sistema. No te vendes al Jo sistema. només em vendria el sistema si em vinguessin els d'àguila o els de Jopito. El resta no. Que mania. Hòstia, l'olor molt bona. I es nota el vi i es nota el pitch. Sí, es nota el préssec. Jo encara estic amb l'anterior. I és Jo veig avinada. molt bé. A Oh. punt àcid, Que bo està no això. és molt àcid, és al punt just, Se dissipa molt d'acidesa. ràpid. Té gust a suc de préssec amb un punt de raïm. De quin vi és? Raïm moscatell Veus? y después, o sea, son las lías de moscatell. Mira, segundo uso de los melocotones de Melocotón 2020, macerados en vino moscatell durante 2 semanas. Clar, no té les líes, sinó que van ficar els préssecs al moscatell i envasado con mosto de uvas de Xarel·lo 2020. Veus? Sí. El color fa molt raïm d'això. És preciós el color. Vull dir, I els llevats són el llevat de la casa, una base més funky i els llevats del Sí, raïm no, i funky, de sí. sofrita. Sí, no, és Jo que el color m'encanta, perquè a més Sí, té sí. com un punt rogenc per la part de sobre, que una Sí. fiques a contrallum. És preciós. Bueno, com, mira. Sí, veus, mira, és que tot està pensat. Està és que tot està pensat. pensat. Què? Que Clar, té és com que aquest... l'etiqueta és aquest contrast de color que té, com aquest color groc més... Espera't, Sí, anem més a ficar la pàl·lid, sí. GoPro per ficar-ho. És si us ho he fixat abans, o sigui, es veu com pàl·lida, de color... Sembla molt diferent de l'etiqueta, el natural no es veu tan diferent, però la GoPro es peta molt els colors. Però si us hi fixeu, quan la fem un contrallum, agafa com uns tonalitats rogenques per la part de sobre i per això han fet el contrast a l'etiqueta amb el rogenc. No, si està pujant punts aquesta etiqueta a mesura va avançant. És que jo trobo que una etiqueta ha de descriure la birra. Sí. Com a mínim t'ha de donar una idea del que t'estàs bevent. I com més bé descriu una birra l'etiqueta... Per això pot ser una cosa com molt cutre, si tu que estàs fent una cosa per les risses i per les bromes i per algun joc de paraules random. Cosa que és molt a favor de Som en aquest sentit, que a vegades fa etiquetes precioses i a vegades fa cutríssimes, Però li poses 10. que són 10. A vegades fa cutríssimes que no. A vegades fa cutríssimes que dius, ostres, és cutre i punt. Però són etiquetes que en general ja saps que No t'esperaràs. has pasado el límite de la perfección del cutrismo. Exacte, no. Per exemple, vam fer una que es deia Cute es deia, no. Cute, sí. Sí, es deia Cute, Som Cute. Aquella era horrible. Vull dir, la combinació de colors era horrible, inclús la distribució com estava era horrible, em sap greu. La birra estava bé. Aquella la sorpresa era que quan tu t'esperava allò diries, ui, serà una birra horrible, i dius, ostres, no, està bona. És una Soma, clar, està bona. Però de nom no era I'm not a cat, Sí, pot ser? de nom era Sí. Hipnotacat i Del- també venia d'un meme. I del també venia d'un meme meme que- d'aquell advocat que se li van quedar encallat a una filtre. videoconferència del filtre Sí. de gat i que va començar... Tots super serios allà i el gat, Però Mare aquí no... Sí, hola a tots des del País Basc. Sí, estic de vacances. Hola, Monkey de Rick. Ostres, merci Hòstia. tu, guia. Hòstia, que guai. Sí, hòstia. Ara guai. aquí al final farem l'entrevista a la Em senyora pregunta, Sara. en teniu d'aquesta última? No en tenim d'aquesta última. Ah, Haureu no, d'anar a a Cicli Cicli. Farm, a Però tenim Barcelona, a tenda buscar-ne. online que també podeu comprar i distribuïm. Doncs mira, genial. Sí, ja no heu de moure de casa. Sí, perquè Barcelona ara és un bochornazo. Millor evitar. Sí, fa calor, fa Mira que calor. bona que Però, està. però a Cíclic tenim aire condicionat. Ostres, Podeu venir? està molt bona. Està molt bona, sí. Està molt bona, també per mi és 405 també. Jo li però poso un aquesta. 5. Tu un 5 ja, directe. Sí. Jo m'ho 405, Jo, però quan s'escalfi... jo he deixat de puntuar Cíclic perquè me sembla un poc tongo, Sí, un poquillo. però no ho faig, però internament també. És de les, Apunto molt alt. és de les més bones de Cíclic que he provat, tal qual. Vull dir, És es molt val especial, cada aquesta. un dels euros i més Sí. cara i tot hauria de ser. Vull dir... Sí, perquè és aquest olor de pressa, a vi ben refinat. I a més és que està molt ben feta la transició en boca. Sí. Notes tot, notes que hi ha vi, notes que hi ha birra, notes que hi ha préssec, notes que hi ha altra... Ho notes tot, però tot com molt ben ordenat, molt clar. Sí, està molt ben Però equilibrat. tampoc t'ho defineix en plan, ara això. No, és com tot molt I homogeni, molt guai. aquesta seria dels que jo posaria en carta de restaurant. Sí. És que és el que volem intentar, no? Cíclic Perquè també vol... combina molt amb tot. I quin maridatge... Feu maridatges allà? No, però... Aquest pots fer, per exemple, peixos, també. Sí, jo pensava Clar, en un que salmó, Peixos, arrossos, un salmó suau. Sí. Sí. Carns blanques. Bueno, com si fos un vi blanc, Sí, també. com si fos un vi blanc, sí. I a més tens... Perquè hi ha una cosa, per exemple, Ha els dit vins... sí. Sí? Se t'ha escapat un Sí? sí. Sí. Sí? M'entendeix? Sí? No, No, però el tema de... Perquè hi ha, per exemple, certs aliments, com poden ser els espàrrecs, el bròcoli, hi ha certs aliments que no combinen amb el vi. Per tal com és el vi. Però amb això Sí. sí. combinaria bé. I amb això pot combinar bé un espàrrec, per exemple. Sí, jo crec que sí. I ahir vaig anar a dinar por ahí, vaig menjar una amanida que era una burrata
amb préssec i pruna, Mirabel, i crec que li quedaria molt bé aquesta també, perquè tenia com unes oli amb albahaca, crec que amb amanides que normalment els vins queden molt malament, amb aquesta jo no hi combinaria. O amb plats de llegum lleugers, que no sé si agafar blanc o negre, per exemple, tipus una amanida, un empedrat, per exemple. Són plats de llegums d'aquests que dius, ostres, és que un negre podem estar tapant i un blanc li faltarà xitxa per lo que estic menjant, una cosa així aniria perfecta. Jo penso, un bacallà esqueixat, coses d'aquestes així, i a més a més, el punt que teniu a Cíclic és que l'etiqueta és molt de restaurant. Sí, bueno, realment també ho diuen ells, que fan aquest format perquè és com per compartir a taula, també, saps? No te la compres per tu tot sol, que te'l pots fotre, que és com una pinta i mitja, però... Això està molt bé, perquè... Jo d'aquestes me'l prendria una de sol, saps? No, però seria... Estàs en una terrassa que has comiat un grup d'amics i treus això, és més... que el nostre comprar una cervesa per cada un, no sé què, no sé quantos. Fa més comunitat que no pas agafar-te unes ganes. Però que també és com les farmhouse ales i totes aquestes coses ja és com la cultura d'aquest tipus de birrera, això de compartir. I evoluciona millor en gran, a més. Com més gran en bases, millor evoluciona. La tenim petites, però són la Saison, la Grisette i una Hoppy Saison, que és com bàsic. Això, per exemple, movents amb barrilet de... amb un barrilet d'aquests de fusta d'això, sí? O de ser metàl·lic? Aquests metàl·lics de Sinclair, és una cosa d'aquestes. Podríeu provar de fer barrilets alguna hora? D'aquests petits, com en plan per festes, en plan 5 litres. Barrilet d'aquests que tenen aixeta, que es poden... Això ho suggereixo. Tenim molta feina ja, no sé si... No me pongas más feina. No me pongas más, som 4 persones a l'empresa, no tenim... Vale. No tenemos horas. Que tot el glamour està a les etiquetes, després tenim tots blaus de moure palets i servir birres. Sí, No, però el treball al fons és molt d'això. És molt agraït. Està molt guai aquesta, està molt guai. Sí. Ostres, que l'olor és préssec total, Sí. No, ja et dic, aquest per fer... Jo crec que ara en aquests últims moments podem fer-li preguntes a la senyora convidada. Bueno, a la convidada. Senyora no està casada. Encara no som. Som molt jove encara. Jo no m'he preparat cap pregunta. Jo sí. Tu vols fer alguna pregunta? O una pregunta i si se'ns acut. A medida que mentre disfrutem d'aquesta gran cervesa que ens ha portat. Encara en queda una mica més. Sí. Mira, però ja faré després, perquè aquesta m'està agradant molt, Al final amb el Posito. Faré un poco... Remena, nena. Ui. Un poquito, diu. Això per tothom, joder. I espera, ahí està. Aquí no sé quant te'n quedarà. Res, una mica i ja està. Sí, que faci el pòsit allò. Una mica, sí. Pots una mica pòsit? Sí. Fa molt bona olor, m'agrada. Sí, no, és... Bueno, aniré lentet, va. Bueno, menjaré més pa que... No t'ofeguis. No, està ben. Vinga. Va. A veure. Aviam. O en postres, perdona, aquesta sí, és veritat, temps mort, un moment. En postres, amb quin postres podria quedar? Perquè jo també ho he pensat, birra de postres podria quedar guai. Un melimató igual? Melimató. Sempre diem que la sour amb formatge, el pastís de formatge. Algo de mascarpone. Però pastís de formatge aquí, jo crec que aquí no hi quedaria tan bé. Jo crec que un melimató, per exemple, que però amb mel, no sé si... Jo crec que sí. Jo crec que amb el préssec i la mel hi combinaria molt guai. Fruits secs, per exemple. En lloc d'acompanyar-ho amb un moscatell, acompanyar-ho amb una copeta d'això. O algun postre que tingui mascarpone, que no sigui tiramisú, perquè el cafè sí que t'agradaria molt, però algun... Un mousse de llimona, per exemple, també. Però és molt àcid de llimona. Un contrast no hi podria quedar guai. Xocolata. Algo més dolç, o una panacota o algo així. Sí, panacota sí. Pastís de xocolata o una cosa així. Algo dolcet. Jo crec que sí. Jo crec que amb mel i mató és el que m'ha vingut ara primer al cap. Jo crec que amb mel i mató, ni que hi hagi la mel, podria quedar guai. A veure, d'aquest mel i mató no el que és que hi ha més mel que mató, sinó una cosa una mica compensada. Però podria quedar guai, perquè jo crec que el dolç trauria una mica l'àcid, s'obriria molt més, es notarien moltes més fruites i podria ser interessant. Mira, postres de músic, sí, exacte, postres de músic seria una bona opció. I ara, perdó, ja començarem les preguntes, sèria, no? La típica pregunta que fa sempre, quan expliques la teva història en el món de la cervesa artesana i com et vas introduir i com recordes la teva primera cervesa, l'experiència. Sí, com et vas introduir, sí, com recordes la primera cervesa. Són moments molt diferents. La primera birra, jo sempre he begut molta birra, niña calimocho i niña de birra,
Ahí estamos. I la meva primera birra artesana va ser en el meu poble, al Cudi, a Mallorca, Sí. que són beer lovers, que encara existeixen. Sí. I me'n recordo que valia 5 euros un botellín de 33, i jo un dia me'l vaig comprar per provar, i era una Pale Ale, que encara la tenen ara, que és, no sé, una etiqueta vermella, no me'n recordo el nom. I jo vaig dir, uah, sabe a queso, saps? I me'n recordo que m'ha sonat el que deies tu ara. I aquí vaig començar a dir, uah, com mola la birra, no? És diferent. I jo sempre bevia Voldam en aquell moment, que me semblava que, uah, o sempre em demanava una Paulaner, i era com sempre volia provar coses diferents. I mon mare és de Dinamarca, i a Dinamarca també fan birres especials per Nadal i tot, o sigui que sempre he provat una mica de tot. I això sempre ha estat allà. I vaig començar a entrar en el món de la birra artesana quan vaig venir a estudiar a Barcelona. Som actriu cambrera, soy un cliché andante. I necessitava un curro de caps de setmana, perquè viure a Barcelona i estudiar és bastant car. Sí. I vaig trobar l'entrevista de Mikeller que obrien. I vaig anar a fer l'entrevista i jo sabia això de birra, en plan, sabia el que era una IPA, crec que havia anat a la Cerveteca una vegada de visita, havia anat a Brewdog, poca cosa, i me van contractar perquè sóc mig danesa. Bàsicament, un poc. Li va agradar que fos danesa i va, bueno, esta la contratamos. I vaig començar allà i allà he estat 3 anys de la meva vida. I així vaig com introduir-me en el món de la birra. I clar, allà tenia 24 tiradors a la meva disposició i podia tastar de tot. Que amb Mikeller no sóc gaire fan, ara. Ui, cervecera Medux. Tampoc treu gaire cosa, o sigui, No. tampoc ni arriba ni treu tanta cosa Mikeller. Bueno, Crec que s'ha orientat és molt més al mercat hype, americà sí. i s'ha orientat molt al mercat americà i aquí també ens té com molt oblidats. I trobes les 4 coses, la Peter Pan i la Mary, un parell de sense alcohol... I aquí arriben un I poc ja viejunes, està. també. Sí. Sí. Però bueno, em vaig aprendre molt i vaig tenir companys molt guais i vaig entrar en el món de la birra i vaig fer tots els amics i coneguts que tinc ara. Bueno, vosaltres vos vaig conèixer Sí, allà. és veritat. Així que així vaig entrar, Sí. així vaig I començar. llavors vas passar a Cíclic, no? No, bueno, vaig estar a Mikeller 2 anys, me'n vaig anar d'Erasmus, vaig tornar, vaig fer un any més, vaig decidir parar perquè tenia altres projectes i he currat. He ajudat a la Pirata a fer fires. He currat a Edge caps de setmana, he fet caps de setmana a Beating també. BBF, em sembla que també algun any. Vaig fer d'Informer i després vaig estar equip tècnic un any. O sigui, he anat com movent-me una mica, sempre ajudant fent extras i van oferir això Cíclic i era un projecte que ja sempre m'ha agradat molt. En Jo ja el coneixia perquè havíem currat junts a Mikeller i vaig dir que sí i ara estic molt contenta. I estic a bar, però a vegades ajudo a fàbrica, a etiquetar, a embotellar, a moure palets. Home, això està molt bé perquè tens tota l'experiència Sí. de la cervesa artesana en el mateix lloc. I pots Sí. recomanar molt millor, saps? I a més Cíclic té una cosa que té una parròquia molt fidel i és un barri molt guai, Sagrera, i és com Sí. estar en un poble i la gent... Sí, jo Sagrera, quan estava visquent, és un lloc molt... No sé, i la gent està com molt entrenada. Entren i li dic, és un poco àcida, i em diuen, sí, i saben el que és una saison i Sí. els agrada i tothom està com molt obert. No hi ha els típics que te diuen ponme una doble malta o una estrella o una àguila, però no. En canvi tindrà la pròxima vegada dient, dame una àliga. No. El que van fora de Tampoc Cíclic. ens passem tant, a mi m'agrada va. sense filtre, en vidre com a cosa per dir, pues en lloc de fer-me una estrella amb els amics, pues Doncs sí, gastes 15 cèntims d'euro més i tens una cosa que està més acceptable, Uau. perquè almenys hem ficat llevat per tapar tots els errors, múltiples errors que té la cervesa i ja està. Sí. Però ja està, vull dir, fins aquí el meu hype amb l'àguila, que ja és més una conya que no pas que sigui veritat. Vale. I això és... Sí. Així vaig començar. Llavors, una altra pregunta. Quin és el teu estil preferit i el que menys Hola, t'agrada? Megasauron. Què? Gavi Sexy, sóc el teu fan número 1. No sabem qui Coses que és. passen per internet. Qui és No això? sé qui és. No sé qui és, es diu Megasauron. Megas. Perdó, seguim amb serietat. Doncs el teu estil preferit i el que menys t'agrada. És difícil, ha variat molt durant molt de temps. Vaig començar que me flipaven les Imperial Stout i les Stout i ara estic molt més en un punt més sour, més saison, que ja vaig començar abans de currar Cíclic, però ara estic en plan, vull pale ales de bomba de mà i vull lagers super crispy i super fresques. Bec de tot, però ara m'estic més una pinta d'una lager ben feta o una pale ale o una copeta d'això que una Imperial Stout. Que també tot té el seu moment. Sí, però... bueno, jo els Imperial Stouts no les toco a l'estiu, però les toco. Ja, en hivern depèn, però sí m'agraden molt, saps? Però ara mateix te diria una pale ale o una saison
superfresca. No I la que menys t'agrada? Això crearà polèmica tal vegada, però les neipa Volia preguntar sobre Neipa. i les triples i les quadruple IPA no, venen carregades pel dimoni. No m'agrada. O sigui, Ui, el fanboy de... Aquí tens un fanboy de triples, eh? ja, ets un haze boy, tu. No, a veure, o sigui... O sigui, m'agraden, No, però... Aprofito, perdó que és mitja entrevista, aprofito per una reflexió que he fet moltes vegades i que és veritat, o sigui, m'agraden molt les neipes, però jo crec que la neipa ha matat el món de la IPA. És la sensació que tinc, perquè tot és neipa. I no hi ha les IPAs aquestes astringents, que poder no cal que una IPA sigui astringent, però està bé que hi hagi alguna que ho sigui. O que sigui amarga i sigui seca. I que sigui amarga i seca, exacte, que no tingui res més. I a mi m'agrada, o sigui, per això m'encanten les neipes i al mateix temps les odio. I triples IPAs de les d'abans, totes les triples IPAs que fan ara són hazy, ja està guai, però jo no vull un suc de fruites que m'emborratxi. Jo vull una IPA que sigui amarga però que també tingui un punt alicorat al final. I això no es troba. I és el que a mi em fa una mica de... Bueno. És que a mi m'agrada veure pintes. I jo vull veure'm 4 pintes i no estar borratxa, saps què t'ho vull dir? És que Les triples IPA és per 2 i a dormir. O sigui, 2 pintes i a dormir. I no sé... vaig a dormir. I jo crec que has provat una neipa i has provat moltes neipa. Sobretot com s'estan fent ara. I és com... Bueno, jo sempre tinc el terme de neipejat. Neipejat. Això li dic a Manolo sempre. És que tot està tan neipejat. La base maltosa aquesta que tenen totes quasi igual, el llevat que supermercat però també igual en totes. I tots citra, mosaic, és com ja està bien. Canvieu de llúpol, saps? En plan... Clar, però amb això a mi el mosaic m'encanta i és veritat que segons com el faci servir varia molt el gust. Ja, però si totes tenen mosaic i totes tenen citra i totes és el mateix... Sí, s'acaba fent una mica cansat. Bueno, que saps que si te compres allò saps a lo que vas, no? Però suposo que també els cervesers fan neipes perquè és el que... És el que vende. Sí, bàsicament, sí. I les IPAs també amb doble dry hopping, que ja no són tan amargues... Es pon lúpula hasta que te revienten les pupil·les. Sí. Que estan bé i a mi m'agrada provar-les, però... Mou molt sa panxa i és molt dolç, me dona molta set, i és com una faig igual. I doble IPA són molt perilloses. I... Si sabéis cómo me pongo, ¿para qué me invitáis? Bàsicament això. És que són... És el que tenen, és el que tenen. Jo sé que és polèmic, però... No, clar. Muerte les neipa. O sigui, m'encanten les neipa i al mateix temps comparteixo molt aquest punt de vista. O sigui, que trobo que han matat un altre tipus d'IPAs que a mi m'encantaven i ara quan vull una cosa així, el més semblant que puc aspirar a trobar de manera regular és els garrapats de guineu. I és el més semblant, i ja l'han fet una mica hazy. I ara ja han canviat, ja no té la mala llet que tenia abans. És la maldició de les Però és el que van, és igual que aquests cervesers que cada 2 setmanes hi ha una neipa nova que dius... No direm noms. No direm noms, tots sabem a qui me'l referim, però... Que carreguen d'alcohol a tot arreu. Aquí sobre aquest cerveser bàsicament hi ha 2 opinions. Els que estan molt a favor d'ell, com jo per exemple, perquè trobo que estan fent el que fa anys feia de Kernel, però millor, perquè de Kernel a mi m'ha agradat la base maltosa que ha fet servir, però de Kernel feia això. Tenia una base maltosa pròpia i anava jugant amb ficar llúpol. Eren IPAs més seques i no sé per què, a mi mai m'havia agradat la base maltosa de Kernel i mai les havia gaudit. En perfil anglès sí que m'agrada. Mai havia gaudit les de Kernel, però en el fons era un tio que dominava de llúpols, tenia una base feta i anava canviant. I això ho fa en mode NEIPA, que ho gaudeixo més, i això em mola, perquè puc anar explorant i puc veure, ostres, com ha combinat aquest amb aquell. Que és veritat que sembla que estiguis veient la mateixa pel·lícula però tallada de manera diferent? Sí. Però al mateix temps jo també ho gaudeixo molt, no sé. Sí, jo sé provar una neipa i te sé dir si està bona o no i si m'agrada o no, però mitja pinta o una pinta com a màxim, perquè igual també és una pinta que t'has de fer i ir-te per a casa, però no sol ser així. Sí. Bueno, doncs tinc una altra pregunta, bueno, hi ha diverses més. Crec jo, personalment, bueno, perquè jo faig també vídeos i documentals, ara n'hem fet un, Gadi? Molt interessant, si us voleu passar per... Bueno, és que no tinc ni el link, per Vimeo. T'ha el busco. Sí, doncs, bueno, jo intento fer així, bueno, m'agrada bastant el cine, i llavors busco bastant historietes d'aquestes, i aquesta és una pregunta específicament per tirant al sentimentalisme. Jo crec que darrere de tot sempre hi ha una història, no? Quin és el record que més t'agrada relacionat amb la cervesa artesana? O tens alguna cervesa en concret, com podria ser aquesta o una altra, que et porti un record d'un moment concret? És molt difícil aquesta pregunta. No ho sé. Així,
ho he estat pensant, perquè ja m'ha dit les preguntes abans, molt professional, i he pensat tot el dia i no sabia què dir, però m'enduc molt moments amb gent. No, per exemple, hi ha 2 moments que me venen molt ràpid, que era un dia després de currar, tots que curràvem a Napa, a Miqueler, a Garas, i alguns vam anar a Drapaire, quan encara existia, i em van fer pintes de mur de bomba de mà. I sonava Dropkick Murphys, i era com el Drapaire, Dropkick Murphys, i hi havia el Xiviri, que està connectat, i va ser un moment de dir, buah, estic molt contenta, tinc amics molt guais, i aquesta birra està de puta mare, bomba de mà, llarga vida la bomba de mà, sisplau. Sí. I no sé, aquell moment va ser molt guai. O també he fet molts viatges només per anar a fires o no sé, estar amb gent que comparteixi els mateixos gustos. Sí que és veritat que una de les coses que a mi m'atrau més de la cervesa artesana no és la cervesa en si, que també, perquè és bona, sinó que és la comunitat que hi ha darrere. Sí. Molt menys elitista que la del vi. Però s'està allò en això, també aquí, jo trobo que s'està com corrompent molt. Jo vaig entrar fa ara 10 anys al món de la birra artesana, a provar birres artesanes, molt des de fora, o sigui, fa relativament poc que n'estem fent, perquè conec molta gent perquè estava el primer BBF abans que comencessin a servir birres. Hi havia jo i un que havia vingut de Múrcia o no sé, que tenia en aquell moment un bloc de birres, i érem els 2 únics, estàvem allà esperant que finalment obrissin els tiradors. I jo t'he fet tot aquest recorregut i al principi m'hi vaig aficionar molt per aquesta comunitat molt poc elitista, molt propera, que tu podies anar al que havia fet la birra ni que fos un tio que havia vingut de Bèlgica pel festival, dir-li i et donava les gràcies i et deia, doncs espera't el que traurem la setmana que ve. I ara s'ha com tornat molt com... El món dels vins s'ha com relaxat molt i s'ha com aproximat molt a la gent i molt al vinyataire i molt de muntar cates, de si vols pots visitar un celler de manera com molt més informal, més tema vins naturals, recuperar varietats antigues, coses d'aquestes, i el món de la birra s'ha com elititzat molt. Hi ha molta gent d'aquesta que és que si no has provat això i això, americà supercar, hi ha de tot, també hi ha els d'abans. Aquests són els Haze Boys, que jo dic. Sí, però hi són, i a mi Què és el terme de Haze Boy? Haze Boy és que Haze Craze, en plan, solo neipes. Haze Boys, que li posen 4,5 a totes les neipes que proven. I proven una lager i li carden 3. Sí, els Haze Boys són els que van a Birkap i se gasten 50 euros setmanals i coses d'aquestes, saps? Hi ha gent que fa això. Sí. Jo ho he vist. Jo no, però tu ets un Haze Boy, ja t'agraden les triples IPAs. Però encara no hi havia neipes, quan feia aquestes coses no hi havia neipes. Dins de tota indústria, la comunitat evoluciona. Sí. I és veritat que la història del vi és molt més llarga que no pas la de la cervesa artesana tal com la coneixem ara mateix. I més tradicional aquí. Per això ha tingut aquest temps d'evolucionar i treure's aquesta cosa elitista, potser, i aproximar-se més a la gent. Sí, clar, a mi m'ha passat que he passat de Miqueler, que era com el super hype, que crea polèmica, que té unes birres que són birrots i altres que són unes putes merdes i que aquí sempre venen les putes merdes, a Cíclic, que és un bar de barri, que fan produccions molt petites i realment per mi Cíclic o bars tipus La Bona Pinta, el Humble Beer o coses així que realment creen una comunitat i tenen una parròquia i saps? És com això m'interessa molt més que no... Clar, a Birkap hi vaig i m'agrada. Quan tinc pasta vaig a Birkap, però... I disfrutes, clar, no. Però no és el que m'interessa a mi, saps? Jo crec que pots trobar les dues coses. Si entres ara de nou, sí que igual te trobes una mica de distanciament, que hi ha els Brewstars, no? Sí, hi ha aquest... Ara ho has dit, molt bon terme. Això em va agradar molt, per exemple, dels de Baskeland, per exemple. Jo estava a Birkap, no sé qui, li va dir, és que sou els millors no sé què, i em va agradar molt la resposta d'en... com es diu? Rafa. D'en Rafa, que li va dir, nosotros somos unos pringados más que hacemos cerveza y nos ganamos la vida como podemos. I això em va agradar, perquè era com més terrenal, no com altres, per exemple, com Brewdog, que ara són com superstars, o Miqueler, que van allà de aquí estoy yo, i van pisando a los demás, no? Però sempre n'hi haurà en les comunitats. M'ho deia una mica fa birra i diu, és que van de Brewstars però són pobres, vull dir, fer birra no te dona molta pasta per viure, saps? A no ser que siguis un... si no tinguis ja pasta d'abans. Sí, a no ser que t'hagis industrialitzat. Que aquí ja entrem en el debat de què és artesana i què no. Sí. Clar, per exemple, perquè Brewdog va començar amb artesana i ara s'ha industrialitzat, ja no només fa cervesa, sinó que fa ja conceptes d'hotels, ara han obert fa poc un casino d'això en si és un bar específic del casino. Vamos, o sigui que han deixat com l'estil més del que a mi m'agrada de la cervesa artesana, que és la comunitat, han anat a l'empresarial, que al final és una empresa, que també ho entenc. No crear una marca, no? És també... Això jo crec que, o sigui, criticant Brewdog, i és veritat, com a Brewdog ho ha fet molt malament, també jo considero que ha fet
algú d'allà dins, almenys jo penso que va fer-ho bé, jo crec, i han fet Overworks, que fan coses més funkies, més independent, mira el seu rotllo, i com Brewdog, jo diria Brewdog nova que hagi provat, és que ja ni m'interessa provar-ne. El que he provat d'Overworks, per exemple en col·laboració amb BCM, són birrotes. La Overwork que tenia, que era una mena de base, era com una base de neipa, de panquipa però amb breta. I estava molt guai, perquè era com la recepta antiga de panquipa, aquella recepta xula, amb el punt de breta. I és el punt, i fan coses de casa, i això ho han sapigut fer, jo crec, molt bé, perquè també els donarà molta pasta, això. Perquè ja no els hi fan review bombing que Overworks, ni que siguin els mateixos de Brewdog. Ja com separat la marca, en plan de, bueno, això és com cosa més seleccionada, més rara, i això és el que nosaltres aquí anem a per fer la pasta, i a vendre'ns en el millor postor. Clar, no ho sé. No sé si aquest era el futur de les... Perquè clar, també portat el tema també podria sortir aquí Nòmada el que va fer quan els va vendre a Mau Sant Miguel. Què ha passat? Que han deixat de fer ells bones birres, però Sant Miguel Mau està fent birres de supermercat que són més acceptables. La Yakima Valley, que per €1,5 és una IPA que està estupenda, que està millor que algunes IPAs artesanes que valen el doble. Jo no l'he tastat mai fresca, sempre està oxidadíssima. Pues aquí arriba bastant fresca, jo l'he tastat bastant fresca aquesta. I clar, dius, si tu vas al súper i dius, ostres, entre aquesta artesana del supermercat, que costa €3, i la Yakima Valley, que costa €1,5, i les dues estaran igual d'oxidades, més o menys, perquè està igual de mal conservada, doncs em gasto €1,5 i tinc una cosa que està més bona. És que això ho ha millorat, s'ha notat. Però per altra banda, encara jo crec que els ha faltat és abandonar massa el seu propi. És una mica això, perds com l'essència. Jo crec que la pots recuperar després tornar a sortir. Pots comprar d'aquí uns anys els de Nòmades, se'ls inflaran els pebrots o els barallaran amb els de Mau o el que sigui, muntaran un altre que tothom sabrà que són els mateixos amb un altre nom. I tant, i tornaran a ressorgir com una mica des de... Fredi, jo crec que tota comunitat i tota indústria evoluciona. Sí que la cervesa artesana, tal com la coneixem, és molt jove i ha de passar per les fases que ha passat el vi, per exemple. Crec que és això. M'he sorprès que encara no hagi explotat la bombolla com de cervesa artesana, perquè jo creia que cada vegada hi havia més cerveseries i la demanda no donava així. Després la demanda va anar pujant també. I és això, que ara també deuen haver tancat moltes. Molt de filtre. Jo no me n'he enterat, els que han tancat, però... Vale, llavors passem a l'altra pregunta. La comunitat cervesera està dominada per homes, com ja podem molts sectors en aquesta vida. Com és el paper de les dones en la indústria? Quines coses creus que han de millorar i com incentivaries a dones que entrin en el món de la cervesa artesana? Jo crec que no, vull dir, si tenim interès nosaltres entram, jo seria cap als homes de no sigueu condescendents amb les dones que comencen a beure birra, perquè la condescendència està molt present i a mi me passa servint birres que em diuen cada comentari de t'explic tota la pissarra amb un coneixement mínimament tècnic perquè algo sé. Y me diuen, no, quiero algo suavecito como te podrías tomar tú, algo así fácil, de chica. I és com, tu puta madre, t'acabes d'explicar que això ha estat en barrica 2 anys, que això bretanomices no sé què tal, i me dius això, saps? Què passava a ma mare als festivals de birra artesana, que ella anava i demanava, va demanar 2 birres, una per ella i una pel meu pare. La mare és Imperial Stoutera a mort. I era en plan, demanava, i el meu pare li encanten les Pale Ale i el rotllo anglès. Demanava allò, i venia el meu pare, i li posaven al meu pare la Imperial Stout, i ella, no, al revés. O a vegades hi m'interfires, però aquesta cervesa és molt forta, estàs segura que te la podràs prendre? En plan de mira. I jo per experiència me passa que, en plan, no per discriminar gustos de birra, però els que venen de machote, en plan, ponme la más fuerte, normalment no els agrada la más fuerte. I les dones, en canvi, sí que se beuen una Imperial Stout o una doble IPA o algo així. I dic, jo soc de trago, a mi m'agraden les lagers i tot, i no és... La birra no té gènere, però els que venen de machotes s'acaben prenent la que té 4 graus perquè està fresca, saps? I és com... No te facis el machote i ja està. Bueno, jo et volia preguntar poder què és el que et fa més ràbia quan estàs treballant. No sé si és això que et vinguin a demanar dobles maltes o que et diguin una que te beberies tu fàcil. Sí, això em fa ràbia. Sí, no? Això... M'han dit una rubia com a tu moltes vegades. Uno, no soy rubia, i 2, vete, saps? Vete d'aquí. Vete a tu puta casa. Sí. No, això i també... No, venen moltes cites Tinders a bars i ho veus, no? I em molesta molt això de que m'estic dirigint a la dona que està allà i ell diu, no, te lo pongo fácil, le gusta tal. És com, no tienes ni idea, m'està hablando ella, saps? Això, i l'altre dia m'ha passat una cosa, tinc un company nou a la feina que acaba de començar i li estic ensenyant, però és un home. I va venir un francès que no xerrava ni anglès, ni castellà, ni res, i jo li explic totes les birres mínimament com puc, i no me dirigia a mi la paraula, li dirigia a ell, i li demanava a ell tot el temps, i era com...
ell ja ha acabat el seu torn, s'està fent una birra. I són, per què no m'escoltes a mi? I és... Bueno, jo he tingut molta sort perquè vaig entrar amb 21 anys en el món de la birra, no hi havia moltes ties i era com, en el sector tothom, les que hi havia mos van fer molt amigues i tothom mos han protegit molt entre tots i tots era un món molt nou i jo era la niña també, no? Era com... I no m'ha passat mai ni he rebut abusos de cap tipus per companys de professió, per clients sí, que això encara passa, i ha estat molt bé, però sí que és veritat, no sigueu condescendents, saps? En plan, no simplement per ser una dona, però més o menys. Que a vegades venen dones inclús i diu, ponme una suavecita, i dius, tia, no, prueba esto, i els hi encanta. Sí, sí. Bueno, perquè al final has d'obrir les portes una mica. Sí, no, però és que hi ha ties superpotentes, hi ha moltes brewers. Jo conec ara dues que han fet el màster de birra de la Rovira i Virgili, que entren a currar de brewers, i són dues ties superpotentes. Tenim una Judit Càrtex, hola, què tal, saps? És com referent màxim. Sí. I Garage, que és un bar de tios, però darrere hi ha moltes dones currant, també. És com a vegades s'obvia, o tots els brewers con el hype, sempre està la nòvia o la pareja, que a vegades treu una mica tot endavant, saps? Sí. No, sí, però és una part molt... Bueno, ja et dic perquè... Bueno, com molts sectors, però és una cosa que va evolucionant, però crec que... Aquesta, i jo crec que no, a mi no se m'hagués ocorregut fer-la, però és veritat que és molt important això, com donar aquesta... Sí, i bueno, igual perquè aquí jo he tingut molta sort, no sé les altres, però sí que hi ha clients que te venen i ets una tia i estàs supersexualitzada, te tracten malament i és com, estic aquí fent la meva feina i sé el mateix que pots saber tu. I ara ha hagut als Estats Units molta polèmica amb assetjaments en moltes breweries i coses així, o sigui, el tema està a l'ordre del dia. Vaja. Si teniu preguntes, m'ho podeu demanar per privat. Sí. Bueno, et volia preguntar el pitjor i el millor també. Sí. El que més t'agrada quan estàs servint al públic o quan empaquetes o fent cervesa, que dius, hòstia, això em mola molt, és superguai, saps? M'agrada molt el cíclic quan he embotellat, etiquetat i després te l'estic venent, me fa molta il·lusió també, perquè és com jo he vist tot el procés. O l'any passat que vam fer Barema, jo vaig trepitjar raïm i ara d'aquí poc vendrem aquest vi. I bueno, vam vendre la birra amb aquest raïm. És com és una part de mi també, saps? I m'agrada molt quan ve gent nova que no té ni idea i tu li expliques i realment estàs superinteressada i després tornen, que te sents que realment... Que ho has ensenyat que ho has fet bé, que ho has sí. explicat bé i els hi ha agradat i això mola molt. I jo tinc una pregunta canviant una mica de... Mira, ara el comentava, la meva mare sempre demana cervesa al meu pare Coca-Cola, sempre li posa cervesa al meu pare, és un altre exemple. Exacte, això passa molt. Sí, el meu pare és això, ma mare sempre demana cerveses molt pujades d'alcohol, en general, molt fortes, Sí. quàdruples belgues, imperials stout, triples IPAs, tot, li agraden molt birres potents. I el meu pare és fan de pale ales estil anglès, les que dius tu de tirador de mà, suaus, a vegades perquè ha de conduir, però moltes vegades perquè simplement és l'estil que li agrada. Sí. I sempre, quan es demanen dues, el meu pare la més bèstia i la mare la suau, i tal qual, se les han de canviar. I no, Però això no també- mola. Jo inclús ho faig a vegades, jo sé qui m'ha demanat què i demano igualment. Arriba a la taula i dic, per quina era esta, per quina era tal, encara que Però ho també- sàpiga. Que a vegades demana comanda un i serveix un altre. També I llavors sí. és això, a l'igual li fots... que a vegades Jo hem et pregunto demanat- ja, però a perquè vegades hem llavors demanat- em diu, no, al revés. Però Jo ma mare ben pregunto, demanat saps? ella les cerveses, jo vull aquesta, i el meu pare, jo vull aquesta Però altra, igualment, i portar-los al mateix cambrer al revés. a mi me passa encara també. També és veritat que és una cosa estigmatitzada socialment. O sigui Sí. que hi ha una cosa que s'ha ensenyat de molt... que s'ha intuït que era així des de fa molt temps, i treure aquesta De costum és generacions. complicat. No? Sí, però bueno, estamos en ello Sí, vull dir... i jo, bueno, hi ha molta gent en el sector en plan que jo soc superfeminista i superaliat, però després tenen comportaments molt semblants i no accepten la crítica. Sí. I jo cap a... O sigui, les dones mos hem equivocat molt i mos seguim equivocant, sí. Però escoltau les vostres companyes, escoltau a les cambreres, sobretot a les cambreres perquè aguantam moltes merdes. Hi ha moltes ties fent birres superpotents, hi ha moltes ties amb opinions molt guais i no sigueu condescendents. Que a vegades és algo adquirit i a vegades se fan sense que vos n'adoneu i nosaltres també cedim espais que són nostres i no els agafam per por. Sí, clar. I és com, tots estem igual, no? La birra a mi el que m'agrada és que té algo que tothom té els peus molt a terra. Després de dues pintes no ets ningú.
No, clar. Va, I si són de triples, menys Se encara. te baixen els fums una mica i tots Sí, estem sí. en igualtat de condicions i és que... I parlant de... I no us aprofiteu de ties borratxes perquè os vamos a pegar una hòstia a todos. I parlant dels... Perquè tu penses com a cambrera de Cíclic, i volia parlar una mica... Jo també soc cambrer de Beer Cup, bueno, ara no estic exercint, però... El hype, el anti-hype. Jo estoy allà. Sí. Doncs, quina creus que és la importància del col·lectiu de cambrers dintre del món de la cervesa artesana? Buah, són molt importants, no sé. Jo a vegades he tingut èpoques de dir no, només soc cambrera, no sé què, però no, som els que aguantam totes les merdes. Estamos al pie, a primera línia de foc, saps? És que... Creus, jo crec que, per exemple, que els cambrers sí que han de tenir crec que amb cervesa artesana i moltes coses, amics, per exemple, han de tenir un coneixement de tot el procés. Això està bé el que fas a Cíclic, de poder ajudar a la gent d'allà dins, perquè tu saps tot el procés i saps com funciona. O sigui, no només saber en quant a servir, sinó que saber recomanar per cervesa, saber quin són els processos, quin és el món a darrere, i a més, si tens el coneixement de poder inclús, perquè allà no teniu menjar, però si tens el coneixement de poder fer una recomanació de maridatges i blends, és una cosa molt potent. I jo crec, per exemple, potser que som els que han de promocionar molt millor la cervesa artesana, i perquè moltes vegades van grups de persones, dos són cervesers molt hiperos, i els altres són amics que venen allà a experimentar. Si el cambrer ho fa bé, jo crec que no sé com ho deus fer. Sí, jo crec que és molt important, és superimportant tenir coneixement. Si no el tens, el pots aprendre, perquè jo vaig entrar i no tenia ni idea, sabia que era una IPA, però després tenia allà doble IPA, no sé què, sour con arándanos, i era com, això és molt nou. I primer és que havia una època que tothom deia no el contractarem perquè no té experiència, i és com, bueno, ja estem amb la mateixa història de donem oportunitats a gent, si la gent està interessada ho aprendrà, tu si d'un mes i no ha après, no està interessat i doncs ja està, en busques un altre, però la gent pot aprendre i la gent en aquest món és un món tan llaminer i que pots trobar tantes coses i hi ha gent molt guai, és fàcil com integrar-te. I jo crec que és important que t'agradi el que estàs fent. O sigui, una feina de cambrer no és tan glamurós com vos penseu. I inclús en és llocs... pitjor del que vos penseu a vegades. Sí, inclús jo on estic, que molta gent no té com a la meca de tot, estar allà dins a vegades és complicat. Sí, i No, és com... no per als companys, perquè els companys són... No, normalment els companys te salven el cul moltes vegades. Sí. Però jo, per exemple, és algo guai. quan vaig Si entrar- saps, si t'agrada el que estàs venent, és molt més fàcil. Quan vaig entrar, per exemple, a Beer Cup, una de les preguntes que em va preguntar, bueno, una de les coses que em va dir Manora va dir: a mí, si sabe de cerveza no me da igual, mientras sea amable y sepa venderlo bien, adelante. Mejor. Sí. I al final tu ho acabes aprenent, perquè tu proves a la setmana com a mínim 30 sortidors allà. És el pitjor de la feina de cambrer de vida artesana, que has de provar. Sí. Per Que a vegades donar jo acabava consells, saturat de dir, no quiero más alcohol, por favor. Estoy de esto. Però... Ara veig, és que mira el comptador de temps i portem ja 1 hora 27 minuts. Volia fer una última pregunta jo. Tornant una mica bastant enrere, què opines de la cervesa dels estils belgues, de que sembla que ara a poc estan tornant, i quin missatge tu donaries a tots els Hazy Boys que has comentat abans, en plan de que es posin les piles i que jo sé, o... Què recomanaries a un Hazy Boy dintre belga, en plan de que, com a cambrera, tu què diries? Sí. Si tinguessis totes les belgues més o menys que es poden trobar, i et vingués un Hazy Boy i li diguessis no em dóna la gana posar-te una NIPA, Ja. et posaré una belga clàssica, una cosa que... Una saison. És que saison pot tenir... Saison clàssica, en plan, sigui de cíclic, sigui de qualsevol altre, té tants matisos i té tantes coses, i el procés és tan més interessant per mi que una NIPA, que si l'expliques així, bueno, i les Farnham House en general, no? Tenen com tota la història darrere, no? Les IPAs, el Lúpol, que era de la Índia, que era un birra colonialista, bueno, ja està. Sam no nos interessa el colonialisme más, volem anar als currantes que curraven a les granges i tot, i a mi també m'interessa més això. Jo diria saison, que és com fàcil, i a partir d'aquí tens saisons amb llúpol, saisons amb fruita, saisons amb barrica, és com... Doncs en realitat la que havia pensat era la Beckles Bonbeux de la Dupont, que en el fons és una triple amb una sassona, està allà mig camí de les dues, però també sí, doncs mira, ja ho sabeu, si algú de vosaltres està com obsessionat només en EIPAs, demaneu per fer sassons. Que està bé, tots tenim aquests... Jo estava obsessionada amb les Imperial Stout fins que vaig dir prou. Ja, que em diuen, ojo, només sabent això ja m'agrada, visca la birra, però
proletariada. Sí, Claro. sí, és que és el punt, és que a vegades... Sí, sí. No, jo també, jo vaig arribar a un punt, aquesta venut a l'EP perquè, de certa manera, també va formar part del meu camí de la cervesa. Quan vaig començar la cervesa i vaig començar a hypejar amb les IPAs, ja no IPAs, però el que hi havia abans, les IPAs és el que hi havia abans. I tot, doncs em van inclús deixar d'agradar belgues, i era en plan una Chimay, una Trapisa de Rochefort, coses d'aquesta manera, és que no vull ni prendre-m'ho perquè és una cosa belga, és una cosa que ja està com a Està vieja. ja no m'agrada, ja està vieja. Les angleses sempre les havia tingut com una categoria a part, les típiques cerveses de celler, bomba manual, era bastant per allà, i tenen una cosa a part i feia com un canvi de xip i les gaudia perquè, no dic que no les considerés ni cervesa, però són un altre rotllo, per entendre, no té res a veure. I va arribar a un punt després, i doncs, vaig estar 4 o 5 anys en la tonteria, cada cop va ser en plan, vaig entrar al cap i vaig dir, gilipolletes, i tornava a provar birres belgues, ara des d'una perspectiva més crítica. I vaig flipar i vaig redescobrir un munt de cerveses que no prenia i que tenia oblidades en aquell cas, doncs sí, per les IPAs, per llana IPAs i per coses àcides que havien hagut i vaig gaudir-les moltíssim. I si algú està en aquest punt com del viatge, sí que és veritat que hi ha coses molt xules i molt guais al principi, i les novetats i les fricades que venen dels Estats Units i el que està de moda està bé, està molt bé, però de tant en tant pareu-vos i feu-vos una Hachel, feu-vos una Chimay, una Trapistes, una Dupont, tornar als orígens i us apreneu de tranquis amb calma quan us vingui de gust i veureu que no és aquella Chimay que vau demanar perquè tenia l'ampolla curiosa i perquè és la que tenia més alcohol quan vau anar a no sé quin bar de més joves. Veureu que és una cosa que és un birrón, ni que el tinguin com aquell al supermercat, és un birrón. I tots són moments, no? No té res a veure. Jo també m'agrada fer-me dues pintes, si vaig a Gares, me faig pintes d'IPA perquè és el que hi ha i m'agrada i és el rotllo, és l'ambient que estic buscant, però si estic sopant i vull acabar amb algo més guai, doncs me faig una birra belga, una quadruple o una stout o algo així més... Sí que està bé, podeu prendre IPAs, no dic això, però hi ha moltes més coses, saps? Obriu la ment. Lo bo de ser birra artesana és que hi ha algo per tothom. Descubriréis un mundo de posibilidades. Sí, obriu la ment i sobretot, també, una altra cosa, i això és aplicable a la birra i a la vida, doneu segones oportunitats. Poder una birra no us ha agradat perquè la que heu pillat estava mal conservada, us ha pillat en mal dia, o el que sigui. Si un clàssic no us ha agradat, potser no us agrada i ja està, però potser espereu un any o dos i torneu-lo a provar. No perquè aquella vegada, l'any 2018, que me la vaig prendre quan ja portava 4 o 5 birres, no em va molar, doncs això. Coneix el sorteig? Quin sorteig? Teníem algun sorteig? No, el que sabíem no. Secció nova, com sortejar algú. El punt no, però el punt és aquest. El punt és aquest, doneu segones oportunitats a la gent, però també doneu segones oportunitats a les birres. Doncs, jo I crec no sigueu condescendents. I no sigueu condescendents, és una molt bona paraula, i no sigueu condescendents. Pues podria fer... Sobretot amb els cambrers i cambreres. Es podria fer, quan hi hagi sponsor. Quan tinguem sponsor, sortegem la primera caixa d'àguiles de Jopito. No, l'àguila no. Vendido. No. Doncs jo ho deixaria aquí. Doncs sí. Doncs moltes gràcies, Sara, per venir. A vosaltres per convidar-me. Espero que t'hagi agradat el podcast. Ha sigut guai. És una cosa molt rara. És la primera vegada que ens he convidat. Jo m'ho he passat molt bé. Jo també. Hem après moltes coses i a més, quan estàvem fent l'entrevista ja hem tingut un pic de 10 persones durant uns 10 minuts escoltant. Fantàstic. Això és molt important. I si us ha agradat, doncs... digueu-li. Aquí ens diuen, digueu-li... Jopito o Àguila. Sí, quan li diguis les visualitzacions que tens, diran, és un sabes podcast què? de birra i safareig, suposo. Sí, una mica és de safareig total. És passar-ho bé i com a fil conductor la cervesa. Sí, una mica. Està bé. Doncs moltes gràcies a tothom que ens ha seguit durant tot aquest rato. M'ha sigut a tu, Sara, per venir. Ha sigut un honor. Sí, ser la primera entrevistada. Vindran 2 entrevistes més, una i l'última que serà a mitjans de juliol, i acabarem la primera temporada de la birreta de diumenge i dilluns. Suposo que a finals de juliol a agost no farem res i per setembre ens tornarem a posar a tope altra vegada i a veure si podem fer contactes durant aquest temps. Que us vagi bé, beveu molt. Sí. Aigua. Aigua també. És important mantenir-se hidratats. Però birra també. I ens veiem aviat. Merci per tot el que ens ha seguit. Adéu. A reveure, adéu-siau.